Bones tardes a tothom. Senyor secretari, podem començar. Entenc, però ja una declaració institucional i el lletjat senyora Bussà passarà a defensar. Moltes gràcies, senyor Balda. Declaració institucional de l'Ajuntament de Manacor en suport als refugiats. L'Ajuntament de Manacor manifesta la seva profunda preocupació per la situació en què es troben ara mateix milers de persones que cerquen refugi a Europa, mentre els estats i les institucions responsables de protegir-los en virtut dels drets dels refugiats no són capaços de trobar una resposta eficaç, digna i solidari a una crisi humanitària que dia a dia assoleix magnituds dramàtiques. Segons dades de l'Alt Comissionat de les Nacions Unides pels Refugiats, ACNUR, prop de 300.000 migrants i refugiats ja han intentat arribar el 2015 a Europa a través de la Mediterrània. Gairebé 3.000 persones han mort en l'intent. Moltes d'elles són refugiats, incloent famílies senceres que fugen de la guerra, la fam, les malalties o el terror. Davant d'aquesta situació d'emergència, l'Ajuntament de Manacor constata que el sistema europeu d'asil previst en el reglament de Dublín de 2003 ha quedat manifestament superat arran de la guerra a Síria, la situació de caos a Líbia i la impunitat amb què operen les màfies de persones. Els procediments de salvament, acollida i tramitació de l'asil dels països costers i fronteners han quedat desbordats i a curt termini només una resposta solidària permetrà afrontar la situació actual de crisi humanitària atenent el compromís de la Unió Europea i dels Estats membres amb els drets humans i, en especial, amb el dret al refugiat. L'Ajuntament de Manacor considera que les institucions europees haurien de donar un gir a les polítiques d'asil i de cooperació amb els països empobrits del Mediterrani, tenint en compte el nou escenari global de conflictes i la problemàtica dels països costers i fronteners que no poden acollir ni prestar assistència a l'allau de persones que estan arribant. En aquests moments és necessari que tots els estats estiguin a l'alçada d'aquesta situació extrema i per això han d'assumir que aquesta és una crisi global i excepcional a la qual s'hi haurien d'enfrontar solidàriament amb mesures excepcionals i sempre d'acord amb les normes i els principis dels drets humans. L'Ajuntament de Manacor declara que l'assistència als refugiats és una qüestió de drets humans i aquests són competència de totes les institucions a tots els nivells. L'Estatut de les Illes Balears, en aquest sentit, assenyala l'article 105 que els poders públics de les Illes Balears han de vetllar per fomentar la pau, la solidaritat, la tolerància, el respecte dels drets humans i la cooperació per al desenvolupament amb els països i les poblacions estructuralment menys desenvolupats, amb la finalitat última d'erradicar la pobresa. Per tot això, l'Ajuntament de Manacor 1. Encoratja el govern espanyol, el govern de les Illes Balears i el Consell de Mallorca a demostrar el seu compromís i la seva solidaritat arran d'aquesta emergència humanitària i acollir de forma solidària i responsable les persones refugiades que proposi la Comissió Europea. I 2. Es posa a disposició de les entitats supramunicipals i ofereix la seva col·laboració per acollir refugiats de forma temporal, en funció de les seves capacitats, per tal de poder-los atendre de forma digna, professional i responsable. Gràcies, senyora Bussà. Molt bé. El primer punt de l'ordre del dia, de la part resolutori, és l'aprovació de l'acta de sessió ordinari 11/2015. Alguna paraula? No. Següent punt. Dictamen de la Comissió Informativa General. Proposta de valdia d'aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdits. Senyor Lladrà. Bon vespre. Aquest primer punt se tracta de dues factures de lloguer i subministrament elèctric del mes de juny i juliol de la nau de la brigada a Porto Cristo. Seran les darreres sense contracte perquè a partir de juliol mateix ja hi ha una nau en contracte allà on se desenvolupa l'activitat de magatzem de la brigada.
una suma 893,53 euros, l'altra 876,79, per tant, són 1.770,32 euros, i se va aprovar, si no vaig molt equivocat, per unanimitat a la darrera comissió informativa. Intervencions? Entenem aprovat, idò, per assentiment. Següent punt. Tercer punt és proposta de la Delegació de Ciutadania d'aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdits. Senyor Lladrà. Sí, igual que a l'anterior, en aquest cas se tracta del lloguer de la nau que se fa servir per emmagatzemar material dels Reis i algun altre material de brillada. Són dues factures de 605 euros cadascuna. I també se va aprovar per unanimitat a la darrera comissió. Intervencions? Entenem també, per tant, aprovada per unanimitat. Següent punt. El quart punt és proposta de la Delegació de Serveis Socials d'aprovació definitiva del reglament intern del Servei de l'Assistència Domiciliària. Senyora Fernández. Gràcies, senyor Balda. Bones tardes a tots. Dia 13 d'abril se va aprovar inicialment el reglament intern del Servei de Teleassistència Domiciliària i seguint la normativa se va publicar en el BOIP, se va fer el tràmit d'audiència i també se va enviar a l'Institut Balear de la Dona per sol·licitar l'informe d'impacte de gènere. En aquest cas ens va fer unes recomanacions i per això, incloent aquestes recomanacions, tornem a dur per aprovar definitivament el reglament intern. Ja ho vàrem explicar a la comissió, però si voleu recordar que era el cas, l'article 8, el segon punt, on vàrem haver de baratar i posar treballador o treballadora social, i en el punt 12, de dret de les persones usuàries, vàrem haver d'agafar un neutre que era equip professional. I ara el duim aquí per l'aprovació definitiva. Intervencions? Per tant, també entenem aprovat per assentiment. Següent punt. Punt número 5, proposta de la Delegació d'Economia d'aprovació inicial del tercer expedient de modificació de crèdit mitjançant transferència de crèdit. Senyora Japó. Han realitzat el tercer expedient de modificació de crèdit entre distintes partides per efectes de tenir una previsió de crèdit suficient. Se n'han mogut des de diferents partides fins a 5 partides. Alguna pregunta? Intervencions? Entenem aprovat per sí. Presentiment. Ah, no? No. Sí. No? Entenem aprovat. Tampoc? No, bé. Si ja ho has dit, per favor. No, era la meva intervenció, però si anunciarem i donar la nostra extensió per tal de poder consultar més documentació que han demanat i que ens han donat i ens agradaria això per la repassar millor. Passam a votació, idò. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Sí, són 13 a favor i 8 abstencions. Següent punt. Següent punt és número 6, proposta de la Delegació de Serveis Generals d'aprovació de reconeixement extrajudicial de crèdits. Senyor Lladrà. Gràcies. Sentit delegat de Serveis Generals, crec que amb bon criteri, va comanar per quasi sí, d'un dia per l'altre, però s'hauria de fer una obreta a la ronda del port, perquè havia caigut el cotxe accelerat, havia tomat la paret del mur i va superar els 3.000 euros, va ser sense contractació, però vaja, s'havia de fer i no la comissió informativa també la va aprovar per unanimitat. És una factura de 4.857,51 euros. Intervencions? Entenem, per tant, aprovada també per unanimitat, per assentiment, i passant al següent punt. Sí, el següent grup és proposta de valia i el punt número 7 és proposta de nomenament de representants en el Consorci d'Infraestructures de les Illes Balears.
Senyor Lladrà. Sí, això és el Consorci d'Infraestructures de les Illes Balears, és, diríem, sereu de l'antic Consorci Mirall Manacor. Realment, a dia d'avui a Manacor, en relació amb el que va ser el Pla Mirall, l'única cosa que queda ja és anar pallant les anualitats de l'auditori, queden un bon grapat d'anualitats, però és això, i s'ha de formalitzar aquesta designació de representant de l'Ajuntament en el Consorci. Hem proposat com a titular Balda, com a primer suplent servidor, Joan Lladrà, i com a segon suplent, Núria Hinojosa. I realment, si no hem consensuat en el grup de l'oposició aquesta proposta, ja sí que era perquè creiem que era bastant poc important, vist el poc que gira i la transcendència que té. Si voleu que modifiquem qualsevol cosa, ho podem fer i no hi haurà cap problema per part nostra. Però també creiem que és normal que el titular sigui Balda i que els regidors vinculats amb urbanisme siguin el primer suplent i el segon suplent. Però com dic, si voleu que ho enviem, no hi ha problema. Intervencions? Entenem també per aprovar el pressentiment. Següent punt. El punt número 8 és proposta de designació del membre de la Junta Rectora de l'Institut Públic del Teatre Municipal de Manacor. Senyora Mas. Gràcies, senyor Balda. Bon vespre. Bé, hem nomenat els membres que formaran la Junta Rectora de l'Institut del Teatre. Si voleu, els ho vol dir. Com a president de la Junta, el senyor Balda, senyor Miquel Oliver. Com a vicepresidenta, jo mateixa, com a delegada de Cultura. Els regidors de l'Ajuntament hi formaran part, senyora Amanda Fernández, senyora Cristina Capó, Carles Grimalt, senyora Bel Fabré, senyora Maribel Borsà i senyora Antònia Lladrà. Com a ciutadans que representen diverses activitats culturals, hi ha la senyora Rosa Jaume Sunyer, en representació de grups de dansa i teatre, Antoni Guilmés Matamales, en representació de les agrupacions folclòriques, Toni Sura de Llinàs, en representació de les associacions de la tercera edat, Pere Grimal Verd, en representació de les AMIPAS, Antoni Ferrer Vallespí, en representació dels clubs de cinema, Nalícia Gibanel, en representació dels grups dedicades als temps lliure. Com a associació de veïnats, Pere Antoni Pasqual Paquer, i ciutadans vinculats en el món de la cultura, ja aprovat per Comissió Informativa, en Jaume Mut, Sebastià Drobia Roca, Antoni Rosselló Ordines i Joan Antoni Sunyer Soler, secretari de l'Ajuntament, interventor i gerent Antomeu Mangual. Gràcies, senyora Mas. Intervencions? Per tant, també entenem aprovada per assentiment i passam al següent punt. El número 9 és proposta de designació de membre del Ple de l'Escola Municipal de Mallorquí. Senyor Lladrà. Gràcies, senyor Balda. Bé, partint dels estatuts que marquen clarament la composició, nosaltres el que hem fet és recollir l'acord de claustre de l'Escola de Mallorquí, les distintes comunicacions de les institucions d'àmbit balear i l'acte de reunió dels candidats dels centres d'educació infantil, primària, secundària i d'escola d'adults, i a part també els propis estatuts que marquen, no?, la representació municipal. Per el que fa a la representació municipal, el president nat, que seria el senyor Miquel Oliver, Balda, com a vicepresident, jo mateix, com a regidor de Política Lingüística, i després els vocals serien els regidors integrants de la Comissió Informativa General, que són els senyors i les senyores Joan Lladrà, Lleà, Amanda Fernández Rubí, Cristina Tepó Sant Andreu, Carles Grimal García, Catalina Riera Mascaró, Joan Carles Sagrera Massanet, Maria Bel Boussà Tegles, Maria Antònia Sansó Jaume i Antoni Lladrà Brunet. Per el que fa a la representació d'institucions d'àmbit balear, seria la senyora Marta Futsà Vidal, directora general de Política Lingüística, el senyor Francesc Miralles Mascaró, vicepresident primer i consell executiu de Cultura del Consell de Mallorca,
el senyor Gabriel Ensenyat Pujol en representació de la Universitat de les Illes Balears i la senyora Maria Esbert Mestre, Antònia Maria Esbert Mestre en representació de l'Obra Cultural Balear. Per lo que fa la representació de centres d'ensenyament de Manacor, el senyor Joan Estelric Llull en representació dels centres de secundària, Antoni Sura de Massanet de primària, Maria Lleà Duran d'infantil, Joan Francesc Quea Sunyer com a representant dels centres d'adults, la senyora Emma Terès, que és la directora de l'Escola Municipal de Mallorquí, la senyora Catalina Riera Popaví, de la secció de Ball, i la senyora Maria Antònia Mora, de la secció de Llengua. A part, hi ha representació dels veïns del terme municipal de Manacor, que són proposats en aquest cas directament per Balda, que serien el senyor Antoni Riera Vives, la senyora Maria Magdalena Gelabert Miró i el senyor Josep Lluís Aguiló Bany. Intervencions? Tenen també preparada per sentiment i següent punt. El punt número 10 és proposta de designació de membre de la Junta Rectora de la institució pública Antoni Maria Alcover. Senyora Mas. Gràcies. Bé, vist els estatuts de la institució pública, proposam que els membres que formin part de la Junta Rectora de la institució pública Antoni Maria Alcover siguin de l'Escola de Mallorquí, Emma Terès, com a directora, representació de la Universitat, Joana Maria Seguí Pons, en representació del Consell de Mallorca, Francesc Miralles Mascaró. Llavors tenim pendents un membre en representació del Govern Balear i un membre en representació del Bisbat, perquè ens han dit que estan reestructurant el seu funcionament ara per ara. Bé, en representació dels familiars de mossèn Antoni Maria Alcover, Ana Maria Alcover Oliver, Antònia Riera Alcover i Marta Alcover Rosselló. En representació de la família Moll, Susana Moll i Càmeric. En representació de les associacions de veïnats, Antoni i Oliver Perelló. I els membres de la comissió informativa, Joan Lladrà Lleà, Amanda Fernández Rubí, Cristina Capó Sant Andreu, Charles Grimal Garcia, Catalina Riera Mascaró, Joan Charles Sagrera Massanet, Maribel Bossà, Maria Antònia Sansó i Antònia Lladrà. Com a membres proposats per la valia de reconeguda vàlua intel·lectual, Gabriel Barceló Bové, Magdalena Llinàs Bisbal i Maria del Mar Riera Vallès. Intervencions? Però també per sentiment i passam al següent punt. El punt número 11 és proposta d'aprovació del compte general de l'exercici 2014 de l'Ajuntament de Manacor. Ja vàrem aprovar en el Consell de Sassam i a la Junta General la setmana passada els comptes de Sassam del 2014 i ara el procediment ens obliga a dur-lo a dur tot el conjunt dels comptes de l'Ajuntament a aprovació ple per poder rendir comptes en el Tribunal de Comptes abans del dia 15 d'agost. Si qualcú tingués qualcun dubte, fins podem esperar que ara tenim un temps per poder enviar els comptes i podríem venir a mirar-lo allà a intervenció. Ai, perdoneu, 15 d'octubre, he dit 15 d'agost, perdoneu, 15 d'octubre. Intervencions? Senyora Riera. Sí, senyor Balda, jo simplement, vist que no n'han fet referència a la quantia, voldria fer referència que això són els comptes del 2014 i que crec que és un motiu de celebrar una vegada més que aquests resultats, així com s'ha fet aquest pressupost, el pressupost propi de l'Ajuntament va ser un resultat positiu de 14.835.804,51 euros, més els resultats positius de la resta d'organismes autònoms, que en el final aquest resultat positiu pujava uns 16 milions d'euros i que això va permetre per primera vegada liquidar tot el deute bancari que tenia l'Ajuntament, per tant, deixar el deute a zero i deixar un bon grapat de milions d'euros dins el calaix. Gràcies, senyora Riera. Passam a votació. Entenem per aprovada per assentiment. Següent punt.
Sí, passant a l'apartat de mocions, el punt número 12 és moció del grup municipal del Partit Popular de Manacor per la davallada de l'impost sobre béns immobles IBI. Senyora Sansó. Aquesta moció l'hem presentada degut a la pujada que hi va haver de l'impost de béns immobles IBI aquests darrers anys, imposada per l'actual govern central. En aquest moment sabem que l'Ajuntament té un compte bastant sanejat gràcies a l'esforç fet. Per tant, proposam modificar la moció presentada i sol·licitam a l'equip de govern de l'Ajuntament la davallada d'un 10% de l'IBI en els pressupostos municipals per el proper any 2016. I que en anys posteriors la pujada de l'IBI no sigui mai superior a la pujada de l'IPC produït de l'any anterior. Senyora Llepó. Perdó, senyora Comida. Sí, no, dic que nosaltres una vegada baixarà avui de matí en so interventor occidental i Bacó va parlar també llavors com ho podríem fer, de quina manera a què podria suportar això per les arxes municipals a nivell d'inversions i a nivell econòmic. Hem decidit que donaran suport després de les peticions i de, com tots sabem, l'equilibri que hi haurà en la pujada a nivell d'estral. Senyor Febrer. Gràcies, senyor Balda. Si bé nosaltres, evidentment, no podríem, el grup municipal el PI no podria estar en contra de cap manera d'una davallada d'impostos a la ciutadania, sí que en un principi mos demanàvem i mos preocupàvem el fet de que aquesta retallada, aquesta davallada d'impost el que suposaria un possible equilibri econòmic de cara en els pressupostos no tan sols del 2016 sinó en els successius. Avui de matí sé que me consta que heu estat reunit, hi ha hagut les explicacions pertinents. Evidentment aquesta davallada és important, però també m'agradaria recalcar pel que se m'ha comentat que a través de la modificació que hi haurà dels coeficients en els valors catastrals de 1,10 els rebuts que tindrem els ciutadans realment no se veurà reflectit aquest 7,5 de baixa, sinó que quedarà més manco, igual amb un paràmetre de molt pocs euros, o potser segons quins rebuts. Si això és per compensar la davallada que fem, i hem vist que per això que hi ha les explicacions donades, que no suposarà cap perill a la prestació de serveis bàsics i obligatoris que ha de donar l'Ajuntament, el nostre grup també donarà suport a la moció. Gràcies, senyora Febrer. Senyora Llepó, seguríssim que explicarà amb més detall tot el que comentava senyora Febrer. Fent referència a el que heu dit, a la moció, com deia la Maria Antònia Sansó, era que l'havien proposat una mica més baixa perquè era per compensar pujades i baixades que hi ha hagut de CIBI i de l'IPC. En el final varen decidir que era un 10%, que seria el que se va baixar. Què he dit? De CIPET, què he dit? Perdó. Ai, que se baixaria un 10%, que era el que m'ho havia vengut imposat en el 2012 des de Madrid. Allà se donava l'opció entre o pujar valor cadastrals o pujar CIBI el 10%. Aquí se va optar per pujar CIBI. Només venia obligat fins al 2015, per tant, un guany s'havia de baixar. O havien de provar una pujada. Des del cadastre m'ho van oferir, ja que el poble de Manacor té els valors cadastrals el tercer més baix de tot Mallorca, només hi ha Llubí i Petra, que m'ho venen darrere, de que l'augmentessin segons unes ponderacions que venien donades segons quan havia estat la darrera revisió dels valors cadastrals. El nostre havia estat el 97, per tant m'ho tocava d'un 1,1, com ha dit el senyor Febrer. En total passaran els valors cadastrals dels 30 a no arriben al 33% del valor de mercat, quan des del cadastre m'ho van dir que el seu seria del 50%, per tant encara estem bastant baixos. Per tant,
com han dit, vull dir, una pujada com van ser l'altra baixada. I no se veuran afectats els ingressos de l'Ajuntament. Intervencions, senyor Sansó? Raquel Camp, que sí que hi haurà una baixada, perquè si no s'hagués fet la davallada de l'import de béns immobles, hi hagués hagut igualment una pujada en els rebuts dels contribuents. I també no tots tindran el mateix, és a dir, la mateixa quantitat, sinó que n'hi haurà que sí que se'n veuran beneficiats del 10% perquè ja tenen els valors catastrals actualitzats. Més intervencions? Per tant, si no vol tancar el torn d'intervencions, passam a votació. Entenem totes formes que per les intervencions, per tant, les intervencions queda aprovada per unanimitat i passam al següent punt. Sí, el punt número 13 és moció del grup municipal del Partit Popular de Manacor per a la participació dels ingressos generats davant la possible aprovació de l'impost turístic per part del govern balear. Senyor Roselló. Gràcies, senyor Valda. Presentem aquesta moció davant la iniciativa per part del govern de posar en marxa una nova figura impositiva, concretament la cotassa, encara que ara pareix que s'anomenarà impost turístic, encara no definit. Per això creiem que és el moment adequat, fent-lo abans que estigui tot definit i s'actuï ja en les coses fetes, i simplement demanem el que creiem que és el que ens correspon. També ho han fet altres municipis com Palma, com Calvià, i simplement suposa que els ingressos generats com a conseqüència de l'aplicació d'aquesta nova figura impositiva, part d'aquests ingressos vagin en caràcter finalista a la rehabilitació de l'oferta turística del nostre municipi. Tots duíem en el nostre programa electoral que volíem fer actuacions i volíem fer inversions per millorar la imatge turística de Manacor. Tenim una important zona costanera i crec que això és una bona oportunitat. Simplement seria aprofitar es posar en marxa aquesta nova figura impositiva per poder redundar en benefici del nostre municipi i, per tant, donar una millor imatge turística i rehabilitar la nostra zona costanera, que, com tots sabem, falta li fa. I també crear una comissió o un grup de treball perquè se pugui determinar els criteris a l'hora d'imputar aquests ingressos de caràcter finalista, que se pugui fer una comissió en participació també del sector implicat, el sector turístic, per, com dic, definir aquest dobles, com s'han de repartir i de quina manera s'ha de fer. Per tant, fem una proposta d'acord en tres punts. Un, que seria sol·licitar al govern la participació del municipi de Manacor com a beneficiari d'una part dels ingressos generats amb l'aprovació de l'ecotaxa. El punt 2, que aquests ingressos en Manacor tinguin caràcter finalista i siguin dedicats a la remodelació de les zones turístiques i a millores mediambientals. I tercer, la creació d'un grup de treball amb participació de tots els sectors interessats perquè puguin establir els criteris de repartiment entre els potencials beneficiats. Creiem, per tant, que és una moció de sentit comú, una moció que només beneficia en el nostre municipi i en els interessos dels nostres ciutadans, i per això demanem el recolzament dels altres grups polítics. Gràcies, senyor Roselló. Senyor Lladrà. Senyor Gomila. Gràcies, senyor Valda. Pel Pi de Manacor, el turisme és un tema especialment sensible, ja que el considerem un dels eixos principals a potenciar. Per aquest motiu, volen remarcar que estem totalment d'acord en que els ingressos tornin al nostre municipi per aquesta finalitat. Creiem que és bàsic aquesta comissió i creiem que haurien de participar tots els sectors turístics i tots els nuclis del nostre terme municipal. Per aquest motiu, ens donaran suport. Senyor Gomila, sí. Nosaltres també, com es pot suposar, també donaran suport. Estan parlant d'una suposició, pareix que serà així, esperem que ho sigui, i quan no pot ser d'altra manera, crec que és important, potser, començar a influir de la manera de decidir, el que ha dit el senyor Roselló, a decidir dins el govern, que sàpiguen que no tot ser cotassa la podrem dirigir ells, sinó que hauran de fer un pot de repartiment, un pot equitatiu, a lo que és totes les illes balears i tots els municipis, tant turístics com no turístics, aquí també suposo que hauran d'entrar, perquè al final tots som uns.
però sí que donen suport, faltaria més. Senyor Llodrà. Sí, doncs, l'equip de govern també donarà suport a aquesta moció. Crec que és bo que s'assumeixi, ja sigui una cosa com assumida, que efectivament hi haurà secotatge, que segurament és vera que el grup proposant no hi acaba d'estar d'acord, però allò, assumint que tanmateix segurament se farà, és bo que des de l'Ajuntament demanem a instàncies superiors allò com creiem que s'han de gestar aquests dobles, no? Per tant, és molt bo. Sí que volia fer incidència, i ho ha fet el company Joan Gomila, que no només, sí que no tot, segurament no tot pot anar en els municipis turístics, perquè evidentment aquells municipis que no s'han desenvolupat turísticament i que són focus d'atracció de turistes, també s'han de veure beneficiats d'aquests fons, però evidentment que Manacor ho ha de fer. Jo proposaria concretar un poc el grup de treball i posar a disposició dels proposants, però també a la resta de grups de l'oposició, des de l'àrea d'economia i promoció, que ja podem tirar endavant i a partir de ja fer una reunió a tal efecte per estar preparats per quan sigui un fet, no molt ja fent sense feina sense fer, sinó tenir ben clar que ja on volem que vagin aquests dobles. Jo només per completar la informació, jo he donat el company Llodrà, he dit que varen, com tot en sap, varen tenir una reunió en el Consell de Turisme i va haver molta disposició precisament a donar prioritat en el municipi de Manacor com un municipi turístic, que també comentava el senyor Gomila, que és, i que varen començar a xerrar fins i tot de projectes, entre d'altres, com era el tema de Chaves de Mallorca, que era una de les zones on possiblement també per problemes urbanístics, però també per falta d'inversió, ha estat ara mateix més oblidat. No vol dir que hagi de ser l'única, però sí que és vera que, com per exemple altres nuclis o altres zones de costa, però sí que és vera que ja vàrem estar xerrant del tema de Chaves com un tema important i que vàrem dir que pel fet que també els darrers anys i que tampoc no hi havia hagut una intervenció directa per part del govern en el darrer pla que se va fer quan se varen rejectar una sèrie d'una quantitat d'obres important per la regulació de places turístiques que hi ha hagut, per tant entenien que Manacor havia de ser prioritari i esperen que així sigui i que si s'intenciona al final fer grup de feina per presentar un projecte concret, jo crec que més que mai ho han de fer. Dic que l'impost turístic se posarà en marxa, està previst que se posi en marxa en el 2016 i els primers ingressos no seran fins al 2017. O sigui que és una cosa que tenim temps, sí que és ver de treballar-ho, de presentar un projecte seriós per vorera demà i si en aquest cas ha de ser els altres nuclis que coordina el grup de treball, molt millor. Senzillament era per completar la informació que donava el company Llodrà. Senyor Gomila. Simplement un comentari. No. La darrera vegada que se va implantar a Secotassa, que se va llevar, vull que sapigueu, perquè tots éreu bastant més joves, jo primer era l'únic que estava per aquí, varen proposar en el Partit Socialista, des d'IPC, que comprassin ja les barges, simplement. Senyor Sagrera. Gràcies, senyor Balda. En el punt tercer, sí que voldríem demanar si pogués haver una modificació, de que dins el grup, dins la comissió de feina, si pogués integrar un representant de cada grup municipal. Senyor Rosselló. En primer lloc, agrair el suport per part de tots els grups en aquesta moció. Jo quan tampoc es debates si acotar-se sí o acotar-se no, evidentment el govern actual tindrà les seves prioritats i ja ha anunciat que aquesta figura impositiva se posarà en marxa, per tant, aprofitam que això serà així per demanar un poc per nosaltres. Vostè feia referència que el meu partit té clar el tema. Bueno, jo crec que no ho té tan clar, tampoc. Jo crec que hi ha hagut qualsevol tipus de manifestació en contra de Secotassa, però crec que també hi ha part de persones que en el partit que creuen que en si és impost no és dolent, tal vegada siguin les formes en què s'hagin d'aplicar, i per tant el que haurem de mirar molt bé és de quina manera s'aplica posteriorment. Per tant, jo crec que si la idea és bona i s'aplica
que no s'ha d'aplicar, podria ser que el meu partit també, de qualsevol manera, pogués donar suport a ser cotar. I en quant a grup de feina, jo crec que han de ser tan ampli com nosaltres decidim, vull dir que al final se tracta de que sigui el més ample possible, amb més representació, i que la finalitat del grup pues, se pugui complir. Per tant, no tinc cap inconvenient en afegir i modificar el tercer punt, afegint el que se trobi convenient, però també podríem ampliar molt, perquè al final fan referència en els sectors interessats, poden xerrar des de l'hoteler, podrien xerrar des de l'efecte complementari, podrien xerrar, evidentment, des l'Ajuntament. Tampoc inconvenient en que hi hagi, i evidentment jo crec que hi ha d'haver representació també dels grups de l'oposició, no només dels grups del govern. Per tant, obert també en això, poden modificar, poden deixar, que ja ho determinarem, m'és igual. Però bé, se tracta d'obrir i no de tancar. Si hem de modificar, poden modificar, per no tornar cap problema, però també poden donar peu a una junta de portaveus en el final d'acord i a una comissió de quina és la composició que ha de tenir aquest grup de feina. Cap problema. Ho deixem així i decidim després en junta de portaveus com la composició del grup de treball. Si se contempla aquesta possibilitat, va bé. Bueno, es pot contemplar, és a dir, ho podem deixar exacte, que l'acord és donar suport a la moció i en quant als punts 3, en junta de portaveus determinarà la composició definitiva del grup de feina de la comissió. Sí, entenc que el que s'hauria d'afegir és un afegit, diguem que la composició de la qual se decidirà a través de la junta de portaveus. Ja està. Per tant, amb aquesta modificació en tenen per aprovada per unanimitat i passam al següent punt. Sí, el punt número 14 és moció del grup municipal del Partit Popular de Manacor de rebuig a la concessió de la nacionalitat catalana als ciutadans de les Illes Balears. Senyor Rosselló. Gràcies, senyor Valde. No sé si tindré tanta sort en aquesta moció com en l'anterior, però en tot cas sí que ho demanaré. Presentava aquesta moció com a conseqüència de lo que per nosaltres ha estat una desafortunades declaracions del conseller de Justícia i del govern de Catalunya quan va afirmar, fent referència a una hipotètica independència de Catalunya que s'hauria d'oferir la nacionalitat catalana a el que ell entenia que formen els països catalans, i jo crec que amb una clara visió política, i feia referència concretament a Catalunya Nord, el País Valencià, la Franja d'Aragó i les Balears. Entenem que no se tracta d'unes declaracions fetes per una persona que no tingui rellevància, no és un comentari de què fa, precisament se tracta del conseller de Justícia, del govern de Catalunya, i fa referència a la nacionalitat. I la nacionalitat crec que la tenim plenament definida en el nostre ordenament jurídic, a la Constitució del 78 i a l'Estatut d'Autonomia. Entenem que van ser desafortunades i el rebuig va ser total per part de qui se va sentir de qualque manera identificat i ofès per aquestes declaracions, precisament els dos presidents de les comunitats afectades, concretament d'Aragó i del País i de València, varen sortir ràpidament a rebutjar aquestes paraules dient que eren injustes, que eren una ofensa en les seves comunitats, una ofensa en els seus ciutadans i que eren il·legals. Nosaltres entenem que és així i per això presentem aquesta moció. Hem trobat a faltar una reacció també contundent i ràpida per part de la nostra presidenta de la comunitat autònoma de les Illes Balears, també com a presidenta afectada, perquè els nostres ciutadans de les Illes Balears van ser afectats per aquesta declaració del Consell, i per això presentant també un punt que fa referència en aquesta reacció que nosaltres voldríem i no ha tingut per part de la presidenta de les Illes Balears. I concretament, la proposta d'acord són tres punts. El primer seria: l'Ajuntament de Manacor rebutja i reprova de forma rotunda les declaracions realitzades pel conseller de Justícia del govern català en les quals considerava que en el cas d'una eventual independència de Catalunya s'hauria de concedir la nacionalitat catalana als ciutadans de les Illes Balears, atès que es tracten d'unes manifestacions desafortunades i contràries a l'ordenament jurídic. Dos, l'Ajuntament de Manacor lamenta que el govern de les Illes Balears
A diferència de les comunitats autònomes afectades per les declaracions del Conseller de Justícia del Govern de Catalunya, no hagi rebutjat aquestes manifestacions que suposen una clara ingerència a l'autonomia de les Illes Balears. I el punt 3, l'Ajuntament de Manacor constata, tal com va reconèixer l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, que la nacionalitat històrica que forma les Illes de Mallorca, de Menorca, de Vista de Formentera, com a expressió de la seva voluntat col·lectiva i en l'exercici del seu dret d'autogovern que la Constitució reconeix a les nacionalitats i les regions, està constituïda en comunitat autònoma dins el marc de la pròpia Constitució i l'Estatut d'Autonomia. I en aquest sentit, l'Ajuntament de Manacor manifesta que la comunitat autònoma de les Illes Balears no forma part de cap entitat política sota la denominació de Països Catalans. Aquesta és la moció que posem damunt la taula i que demanem el suport dels grups polítics. Gràcies, senyor Rosselló. Senyor Gomila. Bé, per part nostra, de IPC 6, la veritat és que no estem massa d'acord amb aquestes mocions, que són, la veritat, polítiques, estan basades en manifestacions, declaracions per un consell, igual que hi ha consells d'Extremadura, o president d'Extremadura, o ministres de Madrid, o allà on sigui, que a vegades se limiten en segons quines declaracions i no fa gaire que els han vistes. La veritat és que si hi ha vellat i qualcú fa una manifestació aquesta, l'hem de dur aquí en el plenari, crec que no hi hem d'entrar, crec que no hi hauríem d'entrar. Així tot, vull dir al senyor Rosselló, al Partit Popular, que en moltes coses estarien d'acord, indiscutiblement, molts altres són discutibles, tampoc no crec que en altres hem de dir en el govern balear que faci la pataleta per dir protesta, va, protesta, no serveix de res. La veritat és que és un tema que nosaltres com a partit de gestió no ens fa massa gràcia tractar aquests temes, simplement ja veurem què fer. Senyora Riera. Gràcies, senyor Balda. Nosaltres sí, el que trobem és que un poc en la mateixa línia del senyor Gomila, que pensant que és una moció que no faria falta dur-la en el ple, creiem que Manacor tenim molt de temes molt més importants que el que diguin consellers o gent de fora, però sobretot creiem que és una moció que no feia falta dur-la per una qüestió d'evidència, o sigui, no durem mai una moció o no demanarem mai si l'estiu fa calor o no, perquè ho sabem, és una cosa evident. És tan evident com que la nostra comunitat autònoma, les Illes Balears, tenim una nacionalitat històrica i que aquesta comunitat autònoma és una comunitat autònoma de l'estat espanyol, vull dir, això és una realitat, ho digui qui ho digui, paguin les declaracions qui vulgui. Però encara n'hi ha una altra d'evidència, que els Països Catalans, com a entitat, són una entitat lingüística i cultural, però Països Catalans com a entitat política no existeix. Vull dir, i dir que aquí, vull dir que no, que les Balears no formen part d'aquesta entitat que no existeix, crec que no ven el cas. Per tant, per aquesta qüestió de que hi ha aquestes evidències, crec que bé, nosaltres creiem que ja és una moció que no hauria d'haver vengut i no estem d'acord ni en aprovar-la ni en rebutjar-la. Gràcies, senyora Riera. Senyor Grimalt. Bé, nosaltres pensem que aquesta moció només pretén crear un poc de debat entorn a un problema que no afecta en aquesta corporació. I més pensar en coses hipotètiques fa que perdiguin temps que no fa falta, però ja aquí som i estem aquí i estem un poc més. Pensem que en cas de que arribés aquest hipotètic moment, pensem que no seria el ple qui hauria de decidir si sí o si no, sinó que haurien de ser ciutadans mitjançant una consulta ciutadana qui decidís si volen blanc, negre o un altre color. Per això no votarem a favor d'aquesta moció. Gràcies, senyor Grimalt. Senyor Fernández. Un poc en la línia dels companys, nosaltres també trobem que és una moció que tracta una temàtica que actualment no afecta la gestió de l'Ajuntament, del dia a dia de l'Ajuntament, i que a més que no preocupa gens ni mica els ciutadans i ciutadanes del nostre municipi. Parla d'unes declaracions d'un membre del govern de Catalunya, però sense tenir en compte en quin àmbit se fa, perquè no se fa ni en el Parlament ni és una acció de la Generalitat. Per tant, compartint també que si haguessin d'estar comentant, aduguem mocions de cada comentari que se fan dels diversos consellers, ministres, no podrien seguir gestionant l'Ajuntament en la agilitat que tocaria. Però el que està clar és que ningú posa en qüestió l'Estatut d'Autonomia, que és el nostre, però tampoc posa en qüestió la nostra cultura ni la nostra història que ens uneix també amb aquests altres
aliats que són Catalunya i València. I molt mancos i pensant que tot estem xerrant d'una situació patètica, fins i tot es punt diu, en el cas d'una eventual independència de Catalunya, si arribés aquest moment, crec que lo millor n'hauríem de parlar, però precisament n'hauríem de parlar els ciutadans i ciutadanes, com ha dit el meu company Carles Grimalt. Senyor Lladrà. Gràcies. Parlarem en nom del grup municipal Més Esquerra. Com heu vist dins aquí del govern, tot i que hi hagi un posicionament clar quant a la intenció de vot, no acaba de ser exactament la mateixa motivació, diríem, a l'hora de matar el vot. Per tant, aquesta moció, que és més política, poden fer política, i cada grup expressa allò que creu. En el punt anterior he dit que era que el Partit Popular assumia la cotatxa com un fet, però ho ha fet en positiu, perquè ha proposat mesures concretes d'aprofitament a Manacor. I d'hora d'aquesta assumeix un altre fet, ja l'assumeix com un fet consumat, qual cosa celebrem, que assumeix com un fet consumat la independència de Catalunya, però ho fa des d'un punt de vista negatiu, denunciant, en aquest cas, la concessió de certs privilegis. Ningú s'imagina rebutjar un passaport d'Andorra o un passaport alemany, ningú. Però en aquest cas, l'Ajuntament ha de fer una sessió plenària que rebutjam un oferiment voluntari que tot aquell ciutadà de les Illes Balears o de l'Espai Valencià, que per història, que per Commonwealth, se li ofereix això, qui vulgui ho pugui tenir. En el final del punt 1 se fa referència a que és contrari a l'ordenament jurídic, evidentment a l'ordenament jurídic vigent d'avui, pel qual Catalunya és una comunitat autònoma de l'estat espanyol, està clar, però el dia que Catalunya sigui un estat independent no serà contrari a cap ordenament jurídic. I si dia d'avui, si entrem a la pàgina web del Ministeri d'Afers Exteriors de l'estat espanyol i demanem quines nacionalitats és possible compartir amb l'espanyola, trobam que no és necessari que renunciïn a la seva nacionalitat aquells, perquè record que el conseller Gordó va afirmar o va dir que no fa falta que ningú renunciï a la seva antiga nacionalitat, a més de ser voluntari. Per tant, seria el cas similar en els països iberoamericans, Andorra, Filipines, Guinea Equatorial o Portugal. Totes, llevat d'Andorra, antics països d'Espanya, que un moment o l'altre han format part d'Espanya i se n'han anat amb una guerra, i d'així tot, Espanya manté els vincles, diríem, històrics, culturals, amb aquests països els ofereix la doble nacionalitat. Si Catalunya s'independitza, aquí haurà d'oferir la doble nacionalitat, Andorra, segurament Espanya també, i a nosaltres la mos oferirà tant com per espanyols, com també per un vincle cultural i històric amb Catalunya. No? Per tant, hem d'aprofitar les oportunitats, també és un debat a futur, però jo sí que al contrari que la majoria de grups municipals creiem que és bo que de tant en tant se parli de temes que sobrepassen el municipi, no passa res per fer un poquet de política supramunicipal, i no hi ha cap problema. Després, en la qüestió de les declaracions de si la presidenta ha estat prou forta o massa tova, això que hi ha de persones un món, i si qualcú ha trobat que no ha donat suport, si potser ha estat el meu cas, jo m'hauria agradat que la presidenta del govern de les Illes ja ha dit gràcies, senyor Gordó, també és vera que hi ha una certa exageració i que entenc que, no, que potser no fos imprescindible, però tampoc no han deixat ja les campanes perquè no ha fet una adhesió inquebrantable a altres coses. No? I és de darrer, és a dir, el tercer punt, és evident també que a dia d'avui els països catalans no són cap entitat política, però no fa falta un test i una parrafada com aquestes per manifestar-ho. N'hi hauria que voldrien que ho fos, n'hi hauria que voldrien mantenir els vincles culturals i històrics, i també celeb que el Partit Popular reconegui aquests vincles culturals i històrics quan el Parlament de les Illes Balears va aprovar, no fa gaire, una moció
on deia precisament que els països catalans no existien. I és veritat que el vent canvia, i allò que fa mesos era blanc, avui ja és gris, i jo faig una aposta. Crec que si es produeix la independència de Catalunya, aquells que avui ja diuen que l'estil va ser una mala idea, perquè ja sona això avui, gent que fa mig any trobaven que l'estil era el millor del món, ara ja és una mala idea, jo no m'estranyaria gaire veure, ara diré un nom, m'atreveix massa, seria més propi de quan estava a l'oposició, però jo no m'estranyaria que el senyor Biel Company no demanés el passaport d'aquí un parell de mesos. Bé, i per acabar, l'argument, el senyor Rosselló ha explicat que hi havia hagut un clam popular en contra d'això. Popular de Partit Popular, perquè l'únic clam que hem vist ha estat un vídeo divertidíssim que centra tota la llarga política dient que a mi m'agrada el fuet, però quan jo som mallorquí m'agrada més la sobrassada. Hem de poder menjar fuet, hem de poder menjar sobrassada i hem de poder menjar allò que voluntàriament vulguem i puguem. Per tant, haurem de votar, serà la primera cosa que avui votarem diferent, el Partit Popular i més Esquerra. Gràcies, senyor Dram. Senyor Rosselló. Gràcies, senyor Valde, vostè, senyor Lladrà. Me sorprèn cada dia un poc més. Me xerra de que estic fent futuribles, estic fent una moció de si hipotèticament hi ha una independència de Catalunya. Vostè sí que em fa de futuribles. Vostè està dient que, sí, efectivament, avui és il·legal perquè la llei diu això, però si la llei canvia més endavant, potser no serà il·legal. Això sí que és un futurible. És a dir, que si avui mata qualcú, estaré condenat perquè el Codi Penal diu que els que mata el condenen. I potser ve un govern d'il·luminats i canvia la llei, canvia el Codi Penal, resulta que si jo mato ara, puc dir justificar, no, potser vendrà un i canviarà el Codi Penal. Això sí que és fer futuribles. I nosaltres aquí l'únic que estem defensant són interessos dels nostres ciutadans que estan emparats per la llei i nosaltres volem defensar la llei davant el que és una ingerència, el que és una ofensa per part d'una persona que no és qualsevol. I diu, si hem de fer una moció de cada comentari que fa qualcú, un ministre, no, el senyor Gordó va fer una manifestació política amb una intencionalitat clara política. I la va fer, a més, el ministre de... no, ja ha de fer ministre, el Consell de Justícia, i no és qualsevol persona. Per tant, quan una persona que és conseller diu una cosa, ha de ser també responsable de lo que diu, perquè a més ara surt l'excusa de que, bueno, ho vaig dir com a persona, no com a conseller, no. Una persona que és conseller de dia, al vespre, a casa seva, en el bar i, evidentment, també en el Parlament. No? Per tant, l'únic que demanem nosaltres des d'aquí és defensar el que diu la llei. I quan la llei determina clarament com quin és el règim de la nostra nacionalitat que afecta a tots els ciutadans de les Balears, però també de Manacor, nosaltres tenim l'obligació de sortir en defensa i garantia d'aquests. Per tant, també és una qüestió municipal, perquè els ciutadans de Manacor també són part de les Illes Balears i se senten també afectats per aquestes manifestacions. El senyor Gomila no sap què votarà, ja suposo que mos ho dirà en el moment oportú. Diu, també ha fet referència que és un comentari i que no podem fer una moció de cada comentari, li digui el mateix, és un comentari fet amb una clara intencionalitat per part d'una persona que no és qualsevol, sinó que a més és el conseller de Justícia del govern de Catalunya. Ja veurem després quin és el seu sentit del vot. La senyora Riera, evidentment, estic content que vostè entengui que això és una evidència, vull dir que no posa en dubte el que és la proposta de la moció, entenc la seva postura més nacionalista que independentista, evidentment és així, però deixa ben clar que és una evidència. No som dels països catalans, i això està clar, i no perquè ho digui jo, ni perquè ho digui la llei, o la Constitució i l'Estatut, sinó perquè a dia d'avui és una realitat. I el mateix li dic en el representant de Volem Manacor, que entenc que no és un tema per dur a un ajuntament, perquè hi ha coses més importants, hi ha coses de la gestió diari, bueno, entenc que ens hem de centrar en la gestió diari, evidentment, així ho hem de fer, però també hi ha persones que s'han sentides ofeses per aquest comentari. Li puc assegurar, moltíssima gent, i no són del Partit Popular tots, a més si fossin tots del Partit Popular i si guanyen les eleccions, és a dir, perquè n'hi ha molts que no varen votar el Partit Popular i també m'ho han dit.
troben que és una ingerència i volien una resposta més contundent per part de qui molt representa a nivell de govern que la presidenta, no ho han tingut i entenien que a més era una bona opció d'un-lo aquí a l'Ajuntament, perquè la gent d'aquí molt manifestem saber també què pensen el grup polític. Jo li diré a la senyora Amanda que el president d'Aragó i de València, que són del Partit Socialista Obrer Espanyol, salvo que vostè vulgui renunciar a l'espanyol, crec que també està en el mateix partit, i sí que han sortit i han rebutjat de forma contundent aquestes declaracions en clarificatius molt forts i al final il·legals. Vull dir que al final se trata de posar damunt la taula coses que no se poden dir. I també és vera que la grandesa de la democràcia és poder dir tothom el que pensa, no? I precisament avui tenim aquesta moció i podem fer aquest debat perquè estem a un sistema democràtic de dret gràcies al consens i al diàleg que l'any 78 totes les forces polítiques d'esquerres i de dretes van ser capaços d'entendre-se per acabar amb una històrica rivalitat que se va plantejar des de la Guerra Civil. Vull dir que al final se trata de dur la llei endavant, de defensar i garantir els drets i les situacions dels nostres ciutadans, i és el que pretenem amb aquesta moció. No fer només política, no crear debat, no crear divisió, simplement posar damunt la taula el que creiem que és així i defensar-ho. Continuo demanant el suport d'aquesta moció per part de tots els grups polítics. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyor Gomila. Ja és veritat, este no he sentit el que ha dit el senyor Gordó. No he escoltat. Per tant, no puc entrar tampoc a debatre si, com diu el senyor Lladrà, va dir que era voluntari. Ja és veritat, va pensar, carai, si és voluntari, més o menys, si me donen la ciutat alemana, si me donen la opció de l'alemana, la basta, l'andalusa, se que sigui, doncs, l'acceptaré o no. Sempre és en positiu. Per tant, podríem anar per aquí. I per una altra part, a veure, si aquest senyor va rectificar, com diu vostè, i va dir que era un tema privat, era una conversió privada, no era un acord institucional, no és veritat? Potser ho pensa així, igual que aquí hi ha molta gent de distint partit, a les mateixes partits que pensant distint. Si aquest senyor ja va dir que era una conversa, o havia estret aquesta manifestació, aquesta expressió, a un moment determinat, que era a nivell particular, doncs ja no és a nivell de Catalunya, per molt de ministre que sigui. No, tots són responsables, tots, claro, però no és el mateix xerrar per aquí, que xerrar un bar, ni xerrar a nivell privat. Des del moment que està molt ja refredat, ja ho dono per assabentat i per tranquil·litzar la cosa. Simplement això. Gràcies, senyor Gomila. Simplement dic que em reitero en que és una evidència, les dues evidències que he dit, i també m'agradaria dir que el fet que sigui una cosa hipotètica, doncs crec que amb aquest argument que en aquest moment això és una evidència, i nosaltres considerem que aquesta moció ja no havia d'haver arribat, perquè si un dia Catalunya és independent i s'ha de plantejar tota aquesta qüestió en aquest plenari perquè els ciutadans s'hi preocupi, doncs en aquell moment jo crec que serà el moment de fer aquest debat. Gràcies, senyor Riera. Senyor Lladrà. Sí, jo no vull qüestionar les lleis, però les lleis que envien. L'any 1500 era la llar Matà Indis, fa 50 anys era la llar que anagrenessin darrere en els autobusos, i el millor serà la llar d'aquí un any, d'aquí dos, d'aquí tres, que Catalunya sigui independent, i quan sigui, i si aquestes declaracions realment responien a una intencionalitat política o eren una conversa de bar, però si se manifesten i en el final van en band, també serà legal acceptar aquest passaport que ens ofereixen. Per tant, jo coincideix amb el senyor Rosselló que es va parlar aquests temes i que jo entenc també la intencionalitat en bona part del Partit Popular a l'hora de presentar aquesta moció i intentar crear una certa contradicció dins determinats grups municipals, i crec però que no ho han aconseguit gaire, perquè crec, no ho vull vaticinar, però crec que no s'aprovarà aquesta moció. Senyor Rosselló, per tancar. No, simplement en to distendit dic que el senyor Lladrà sempre argumenta les seves postures on el que va passar fa 300 anys o el que passarà d'aquí 100 anys o 50 anys.
hem de clarificar les coses en el moment que hi som. És a dir, la legalitat és en el moment actual. I a més, si hipotèticament Catalunya és independent, la nostra nacionalitat catalana serà tan il·legal avui com el dia... No vull posar dia, però encara me diran que ja estic dient que va guanyar les eleccions i que serà independent. És a dir, el dia que Catalunya, Déu no ho vulgui, sigui independent, nosaltres no serem catalans, perquè la nostra Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia ens definien molt clarament que la nostra nacionalitat és espanyola. I no donem més voltes en això, jo crec que les coses són evidents. Podem dir el que vulguem, podem anar a fa... Salta dia de valentí un debat, però fa 300 anys i l'hora que tornem a la planta. Bueno, vale. Jo dic que no és legal el dia d'avui. Bé, de tant, si Déu no vol, si vol com si no vol, podem passar a votació. Aquesta moció. Vots a favor de la proposta, de la moció. Vots en contra. Abstencions? Sí, són 4 vots a favor, 9 en contra i 8 abstencions. Queda rebutjada la moció i passam al següent punt. Crec que hi ha una moció d'urgència. De fet, hi ha dos textos d'urgència, dues mocions d'urgència. Una fa referència a la Junta de Districte de Porto Cristo. Perdoneu. No el trobarem, però ja és. El primer supòsit de defensar l'urgència o tots els grups estan d'acord i en són coneixedors? Senyor Bau. Sí, referent a la talidomida, bueno, jo vaig rebre això dijous. No. Primer una i després l'altra. Entenc que ara estem discutint. Això tampoc no ho havíem comentat, però xerrarem de la proposta de nomenament del president i del vicepresident de la Junta Municipal de Districte de Porto Cristo, entenent, per tant, que tothom està assabentat i l'urgència està justificada i passam a discutir aquesta i després entrem a valorar la següent. Sí? Sí, senyor Lladrà. En el seu moment, fa dia 20 de juliol, se va fer la votació dins la Junta de Districte i se va acordar nomenar el senyor Joan Gomila com a president i el senyor Bernadí Bou com a vicepresident d'aquesta Junta. Evidentment va ser allà que s'havia de fer aquesta feina, ara només l'esplès ajuntament ha de ratificar aquesta decisió. Avançar que la Junta de Districte votarà a favor, perquè una cosa és que selecció en concret, que diferents grups votaran diferent, però en aquest cas se tracta de ratificar una voluntat expressada sobiranament per uns representants del poble, que entenem que com a mínim aquesta llei de govern votarà a favor d'allò que va votar la Junta de Districte. Intervencions? Entenem, per tant, aprovada per assentiment, següent punt, i ara sí, passam a justificar l'urgència, primer de tot, si en els altres grups voldrien aportar d'aquesta moció de la talidomida. Fa falta... De fet, és una moció, m'estic limitant, perquè és una moció que signam els 6 portaveus de grups municipals. Per tant, no sé si me correspon a mi o no justificar excusar l'urgència, o si ho han de fer tots sis, o del moment que l'assignem el representant dels 21 regidors, crec que no fa falta que excusem l'urgència. Entenc, senyor Bau, que l'urgència queda justificada i passam a entrar a la discussió de la moció. Sí? I si el debat defensar vostre també. Jo me volia fer un comentari i és que en aquesta fulleta que me'n van enviar per jo hi ha una inexactitud que és que Espanya va estar comercialitzada fins l'any 1975 quan tota Europa se va, o tot el món se va retirar com a droga per ses embarassades, se va retirar l'any 61, l'any 62,
La bibliografia que jo he consultat xerra de l'any 63, no de l'any 75. Altra cosa és que la talidomida s'emple actualment a molts de puestos del món com a efecte antiinflamatori, etc., i s'emple per cert tipus de tumors o certes formes de lepra. I se dispensa com a ús compassiu a les farmàcies hospitalàries. Tal vegada això ha creat una mica d'error, però jo penso que l'any 75 és un error. Ja, si m'ho permet, senyor Bou, aquesta moció va ser rebuda precisament per Habite, que és l'associació espanyola que defensa els afectats per aquesta talidomida, i entenc que el millor sí que és vera que se va retirar, no ho sé, no som metge, vostè ho sabrà més, però que podria ser que se retirés com a medicament, però que s'arribés a utilitzar fins a l'any 75. Ho dic perquè aquesta moció molt bé redactada i bé proposada directament per Habite com a associació dels afectats. Poden modificar o poden llevar aquest punt per evitar problemes, i d'aquesta manera queda més clar l'argumentari. En tot cas és bo que llegim els acords, no? Perquè mantenir que sigui una moció acordada, és bo que quedi constància d'allò que acordem. I l'Ajuntament de Manacor acordaria 1. Declarar el suport de l'Ajuntament de Manacor a les víctimes de la talidomida i en particular a l'associació Habite per la seva lluita en favor de les víctimes d'aquest fàrmac i pel deute històric que es té amb els afectats i els seus familiars des de fa 60 anys. 2. Instar la farmacèutica Grünenthal, responsable del desastre, per demanar que sense més dilació indemnitzi els afectats. 3. Amb independència de la indemnització a la qual puguin tenir dret cada un dels afectats, s'insta el govern d'Espanya a filtrar qui pot ser afectat o no de talidomida i concedeixi pensions vitalícies als afectats com estan percebent els afectats de la resta del món excepte Espanya. 4. Enviar l'acord adoptat per aquest Ajuntament respecte a aquesta moció tant a Habite, no llegiré l'adreça, com el laboratori Grünenthal, tampoc llegiré l'adreça, i també el govern d'Espanya. Això seria l'acord que han signat els 6 portaveus dels diferents grups municipals. Entenc, per tant, senyor Bou, que si llevam el punt o les paraules que almenys fins a l'any 1975, senyor secretari, quedaria aprovada per unanimitat també. Molt bé. La segona part del plenari és part de control i seguiment d'altres òrgans de corporació, i és punt número 15, retre compte de les resolucions inscrites al mesos de juliol i d'agost de 2015. Intervencions. Senyora Riera. Sí, gràcies, senyora Batlle. Tenim un dubte, decret 1930. De dia 14 de juliol, senyalitzada a sentit únic de circulació al tros del carrer Francesc Gomi, la compra és entre Jacinto Benavente i plaça Beurador de Manacor. I com que és de dia 8 de juliol, han passat 2 mesos i pico, i la setmana passada, ja aquesta setmana no sé si he passat, però no estava de sentit únic, vol dir saber si és que hi ha hagut qualque dificultat per executar aquest decret. Sí, en aquest cas contestaré jo mateix. Hi ha hagut, se va ser en l'inspector i vàrem estar xerrant d'aquest tema, a part de que hi ha hagut diferents visites per veïnats, que potser han ajudat a paralitzar l'execució d'aquest decret. El que sí que és cert és que no ha estat possible dur a terme precisament per el desplegament que s'ha fet durant aquest estiu per el tema de telebarques i per altres coses, i sobretot la policia també ha estat més pendent de vorera demà que del nucli de Manacor. No s'ha executat, però possiblement, i no s'ha descartat que en els contactes que hi ha contra els veïnats en el final quedi en doble sentit i no en un sol sentit, que era així com marxava el decret, que estem pendents de ser-ho i de concretar-ho tant en veïnats afectats directament com també amb el senyor Sura de policia local.
està paralitzada ara mateix. Perquè molt sorprenia, perquè precisament el projecte d'aquest carrer preveia un sentit únic i ara de posar el dos baixaran servinats que van demanar que fora de dos sentits, suposo que m'estranyava ara que hi hagués un decret que tornava a dir que fos d'un sentit. I llavors en tenim un altre decret que és precisament aquest que han comentat de la revisió dels valors cadastrals, que avui de petit vos van explicar, però ja sí que m'agradaria que ho explicassin una mica millor el decret per tal de que la resta també ho entengui. Jo crec que l'almenat és l'interventor que ho expliqui millor i del punt de vista tècnic. Bueno, amb aquest decret el que fem és aprovar que per l'exercici 2016 hi haurà l'actualització del que són els valors catastrals de l'import de béns immobles en natura urbana amb un 10%, 1,10. S'origen un poc els antecedents ve per l'any 2000, un real decret per l'any 2012 i l'any 2013 establia la possibilitat d'haver incrementat, és a dir, perdó, d'actualitzar el valor catastral dels béns immobles en tant per cent que marqués el catastre, o haver aplicat directament per llei el 10% sobre el tipus de gravamen de l'import de béns immobles de naturalesa urbana. S'opta per l'any 2012 i 2013 aplicar el 10% en el tipus de gravamen. Aquesta mesura se prorroga per l'any 2014 i l'any 2015, ara s'acaba aquesta mesura, i bueno, pues, la llei se manté, és a dir, se manté la possibilitat de seguir actualitzant ara aquests valors catastrals, i simplement és pues, aquesta actuació. És a dir, el que ha fet el catastre ara ha fet com una alternativa a la realització de ponències de valors. Com a alternativa, el que fa és distingir distints municipis en funció de les ponències de valors, la seva antiguitat, els ha aplicat un determinat coeficient a efectes de que els valors arribin en el 50% dels valors de mercat. I és un poquet aquesta actuació. No sé si puc explicar-ho més o si tenc qualque dubte. Molt bé. Moltes gràcies. Més intervencions sobre aquest punt? Passem al següent. Punt número 16, a retre compte de l'informe de la Tresoreria Municipal respecte al compliment del termini de pagament d'obligacions previstes a la llei 3/2004. Senyora Llepó. Aquest informe se fa cada trimestre i és per complir la llei de morositat, que ens mordona un pla de màxim de 30 dies per poder pagar les factures de l'Ajuntament. Nosaltres ho complim en 27, i poc dies. Això per si qualcú vol veure, sortirà també publicat a la pàgina web, però ho complim beníssim. Intervencions? Sí, també es fa referència que és el segon trimestre del 2015. Vull dir, ho complíem beníssim. Molt bé. Ja d'un que se guardi del seu. M'aprevé. Sí. El punt número 7, retre compte del canvi d'inscripció dels membres titulars del grup municipal del Partit Popular de Manacor a les comissions informatives. Senyor Lladrà. Bé, tant el punt de 7 com el punt d'avui són dos canvis, un del Partit Popular, que exigiren els membres de la comissió informativa general per d'urbanisme, és a dir, ara a la comissió informativa general i especial de comptes titulats seran Maria Bel Bausà Tegles i Maria Antònia Sansó Jaume, en suplències indistintes, igual que la resta de grups, i la Comissió Informativa d'Urbanisme, situats en Pedro Rosselló Sardà i Bernadí Bou Barbosa, també indistintament amb la resta de membres. I no... comptes de 8, no. Poden fer de 8 i deuen el secretari m'ho dona permís. I dos de 8 és el mateix, però referent al grup municipal socialista. I bé, el canvi de vocal és que ens substituïm la regidora Núria Hinojosa per Amanda Fernández, que és per altra part la presidenta de la Comissió Informativa General. Intervencions? Entenem, per tant, aprovada i podem... i amb més motiu. Passem al següent punt. El punt número 9 són prets i preguntes. Per ordre d'entrada en el registre d'Ajuntament General, el primer grup és el del PI de Manacor. Senyor Perelló. Bones tardes a tothom. Bé, xerram de l'escola de Sant Macià. No és el primer pic que demanam
per aquest tema, però en aquell cas és diferent, ja que la darrera vegada xerraven més de lo que era l'atorgament de la llicència d'obres, cosa que sabem que el dia 27 de juliol ja s'ha atorgat aquesta llicència per part de l'Ajuntament, però sí que el que més ens preocupa ara és pues, que el tema se gestia endavant. Sabem, pues, el que tenim més, ens agradaria saber si s'han iniciat els tràmits per la licitació d'aquestes obres, també a veure si hi ha partida pressupostària, això depèn del govern, depèn de CIVISEC, ho sé, però ens agradaria que ens informassin i per això fèiem aquesta pregunta. Ens poden informar en quin punt es troba la contratació de la demolició i construcció de la nova escola Pere Guirau de Sant Macià? Senyor Sebastià Llorà. Sí, gràcies, senyor Batlle. Primer de tot, agrair l'interès, perquè també el compartim amb vos, senyor Parelló. Dir que per nosaltres és un tema prioritari i primer de tot el que fem és entendre la situació incòmoda en què se troben ara tant les famílies com els alumnes, com també els mestres. I que d'això també se n'ha fet ressò a la Federació de Pares, per tant, aquesta situació i a partir d'aquí anem a donar-li la solució més ràpida i millor possible per tots. No? El dia 2 de setembre, junt amb el representant de SAMIPA, la senyora Amanda Fernández i jo mateix, vam anar a una reunió en la qual m'ho va rebre el Consell d'Educació, el senyor Martí March, i el director general de Planificació i Infraestructures Educatives, el senyor Antoni Morante. Allà ens interessaven sobretot dos temes. Un era el tema d'obres, que és el que ara comentarem, i l'altre era el tema d'inici de curs. El tema d'inici de curs, sobretot, sembla que ha partit bé, no? I que s'han hagut de fer una sèrie d'ajustaments i sobretot a nivell de transport, que si vol ja comentarem. I per part de l'Ajuntament el que s'hi han fet és posar a disposició de l'escola i de la conselleria mateixa que feia el trasllat un reforç en tema de brigada per dur objectes tant de Sant Macià a l'institut com després materials que han hagut de menester de l'institut on han treballat allà per Sant Macià. Allà ens van informar per el que fa a la part d'obres, que efectivament des del 27 de juliol ja compten amb la llicència d'obres i d'activitats, i el que sí que ens van confirmar, una preocupació que teníem nosaltres, bé, s'obre, té una execució de 14 mesos prevista, i el que sí que ens preocupava, i a més ja havien xerrat, vol dir jo personalment ja havien xerrat, era el tema de si serien un o dos contractes, i ens va alleujar bastant el fet que ens anunciessin que seria un únic contracte. La demolició i la construcció seria un únic contracte amb una execució prevista de 14 mesos. I a partir de la data de 2 de setembre, el que m'ho va comentar el director general és que comptaven amb 2 mesos i mig més o manco per fer el procés de concurs i de contratació i d'adjudicació. 2 mesos i mig? Sí. 2 mesos i mig, sí. Evidentment, nosaltres en farem seguiment i estrem damunt. Senyor Parelló. Sí, aquesta pregunta se fa amb un caire constructiu i sabent que l'Ajuntament no és el responsable d'aquell procés, però sí que s'hi faci un seguiment com de vostre mateix, perquè no s'aturi. Així com a la legislatura passada demanàvem al senyor Sureda que donar els pits en els seus, nosaltres pues, també vos demanam que així ho faceu. Celeb que ja hi ha hagut aquestes reunions d'alt nivell, ja diríem, per directors generals i demés, i pues, vos demanaria això, que poguéssim accelerar al màxim els tràmits. Com vostè deia, l'escola fa un esforç, quan dic escola me refereix que en els mestres i en els alumnes, que se les passen aquí a Manacor, les famílies també el tenen i crec que es mereixen que quan tantes puguin tornar al seu ubicament allà a Sant Macià. Mos agradaria que així com tinguéssim notícies mos anassin informant. Gràcies.
Senyor Drà. Gràcies, senyor Batlle. Bé, evidentment, reafirmem les paraules que vos heu dit i, a més, el director general m'ho va anunciar, junt amb el Consell, que una vegada estàs fet començar sense les obres, farien una visita a l'escola. No? Gràcies. Moltes gràcies. Següent pregunta. Senyora Riera. Gràcies. Sí, l'equip de govern va publicar un codi ètic que en el seu punt 1G diu exactament que prohibiran la contratació en l'Ajuntament d'aquelles empreses que operin o tinguin sucursals en paradisos fiscals. I bueno, la nostra pregunta és a veure com ho fan comptes fer per garantir aquest compromís, si qualque empresa se presenta en un concurs públic, i sí que voldria, abans de continuar, deixar molt clar que amb aquesta pregunta crec que és important que ho deixi clar. El PI està totalment en compte de totes aquelles persones o empreses que vulguin evadir o que evadeixin els seus imposts, previsors fiscals o d'una altra manera, és igual. I creiem que han de ser perseguits, que han de ser sancionats. El dubte que tenim és que un procés de licitació de qualsevol cosa, si se presenta qualque empresa d'aquestes que té una sucursal, això no vol dir que estigui condenada per res, té una sucursal d'un paradís d'aquests, i al moment d'anar d'aquesta empresa fos que està proposada per adjudicar-li el contracte, men que farien. Ai, senyor Ries, senyor Drà. Compartim, evidentment, la preocupació, si no, no hauríem posat en el codi ètic, i és cert que de la dotzena de punts segurament és el més difícil de fer complir, i també segurament és un completament, potser no depèn de nosaltres, o sigui, depèn de legislació superior a la nostra, es poden complir. En tot cas, de la mateixa manera que sí que n'hi ha d'altres que ja que s'ho compleixen totalment i que no hi ha dubte, en aquest cas de prohibir la contratació en l'Ajuntament de les empreses que operin o tenien sucursals en paradisos fiscals, com dic, no depèn estrictament de nosaltres, sí que hi ha aquesta voluntat, i per altra part, allò que sí que farem serà anar establint clàusules socials a les contractes que vagin sortint. Més enllà d'això, evidentment no està dins la mà de l'Ajuntament, perquè també l'Ajuntament seguirà complint amb la llei, malament se pugui pensar tal vegada el contrari, no? Complir amb la llei, però intentarem dur la llei cap a fer aquesta interpretació de la llei, que més a favor així, a que puguem demà passat, o quan pugui, quan puguem, poder fer efectiu aquest compromís UG. Gràcies, senyor Drà. Senyora Riera. Que parlin de que en el futur puguin fer efectiu aquest compromís, jo crec que davant una rectificació i davant el poble, perquè crec que un codi ètic, precisament un codi ètic que se publica i que engana, no deixa de ser un codi ètic perquè engana, perquè la llei de contratació, Real Decret 3/2011, de 14 de novembre, per el qual s'aprova el reforç de la llei de contractes del sector públic, l'article 60, detalla, i aquí jurídics, vull dir, si no es poden fer un informe, que en tot cas ho demanaria, però detalla quines són les prohibicions de contractar en l'administració pública, i a cap d'aquestes és que una empresa, que ja m'agradaria jo també, jo no dic que estiguem d'acord amb la llei, però en el final el que s'aplica és la llei. Que de cara en el futur se pugui canviar, doncs quan s'hagi canviat vostres podran prohibir, però posar un codi ètic que se publica i que s'anuncia per tot, que l'Ajuntament de Manacó prohibeix això, m'apareix que és enganar ciutadans, perquè cap d'aquestes enumeracions de causes de prohibició surt aquesta. Per tant, entenem que el seu codi ètic ha anunciat que prohibirà una cosa que no se pot prohibir, i el PI demanaria una rectificació pública que digui que en el futur, quan estiguin emparats jurídicament, ho faran, perquè si no tenen empar jurídic, és que la meva pregunta, o sigui, no anàvem en aquest sentit, anàvem en el sentit que vol dir, però com ho faran? Si una empresa d'aquestes, un moment donat, acaba a la mesa de contratació sent la proposada adjudicatari d'aquell contracte, com ho li prohibiran firmar aquest contracte? Si la llei de contractació posàs que no se pot contractar empreses que tenen sucursals de paradisos fiscals, no posaríem en el codi ètic. Crec que està claríssim. No? Igual que tampoc, precisament, el que intenta el codi ètic és compensar el que, des del punt de vista legal o ètic, se pugui arribar a dur a terme. No?
Senyora Durà. No, nosaltres no prohibim res perquè precisament no podem prohibir. Tinguin cursals amb previsos fiscals lents o com hi ha, perquè està copiat exacte del codi ètic. Senyor Lladrà. Sí. Bé, celebram que això sigui el moment de més tensió d'esplar fins ara. Jo crec que és encomiable que aquest puntet sigui el punt de més tensió. I en tot cas, si vos he donat la raó, la vos donem, perquè és evident que no podem prohibir a dia d'avui aquesta contractació. I que si hem de canviar, farem el possible perquè l'Ajuntament no contracti amb aquelles empreses que operen i no tinguin sucursals en períodes fiscals, ho podem canviar ara mateix. Crec que no farà falta fer una roda de premsa, però si vol podem fer una roda de premsa per dir això, o ho podem dir ara públicament davant del poble. El punt UG i els meus companys crec que m'adonen, sí? Diria, farem el possible per evitar la contractació en l'Ajuntament que les empreses que operin no tinguin sucursals en períodes fiscals. Però vull aclarir també que quan diu farem el possible, així ho farem, perquè en les altres coses ho hem fet. Jo, una membre d'aquest equip de govern ahir va tornar un reial que val més de 200 euros i això és la feina que s'ha de fer. Això és com hem de donar mostra en el poble, en tot això que explica el codi ètic. I per una cosa, és que és la feina de l'oposició, enginxar l'equip de govern quan falla amb una paraula. Per tant, un 10 per la tasca de l'oposició. I, com ja he dit, ratificar públicament aquesta paraula del codi ètic. Següent pregunta. Senyora Febrer. Sí, gràcies, senyor Batlle. Mitjançant el decret de dia 30 de juliol, més concretament el decret 21-15, i referent a l'afluència massiva en vehicles aquí a la Barques, el decret, la resolució, diu en la finalitat de solir una circulació més segura i fluida, s'ha prohibit l'estacionament aquí a la banda del camí d'accés aquí a la Barca des de la carretera MA4014 fins a l'entrada de dita Quela. Consideren que amb aquesta mesura s'ha aconseguit el seu objectiu? Senyora Drà. Sí, estem especialment contents amb allò que hem aconseguit aquí a la Barca. Val dir que l'estacionament ja estava prohibit perquè l'estacionament tant a la carretera com a un camí en el camí no és permès. Allò que vàrem fer va ser posar uns senyals per recordar-ho, per reiterar-ho, i a la vegada vàrem a una reunió amb diferents cossos de policia i després amb la nostra policia vàrem incidir, vàrem expressar la necessitat de fer incidència, de fer una especial incidència a penar aquest estacionament, perquè segurament era l'única mesura que a dia d'avui el govern municipal podria tirar endavant. Ja mos agradaria tenir capacitat per en tan poc temps haver pogut fer altres coses, però el marc jurídic que complim no mos ho permet a dia d'avui. Per tant, si intenció diríem de socialitzar el conflicte i que tot Mallorca fos conscient que aquí a la Barca hi havia un greu perill, de fet hi ha un greu perill encara, perquè la pressió diària de 400 cotxes evidentment ja no és, i que evidentment ja no és perquè en 216 denúncies, 216 receptes que ha posat la policia local durant el mes d'agost i sense haver confirmat la dada, però al voltant de 800 per la Guàrdia Civil, també durant el mes d'agost, per 200 euros, han de tenir moltes ganes d'anar aquí a la Barca, segons sí. I punts de carnet també. I som conscients també que no m'ho aconsegui l'objectiu. El nostre objectiu és que s'elabori un pla d'usos d'aquesta àrea natural, que no ho haurem d'impulsar, però no ho podrem fer tots sols, mos haurà d'ajudar el govern, però sí que volíem posar, fer un crit, fer un clam davant tot Mallorca d'aquesta problemàtica que han tingut de saturació, de sobreexplotació d'aquí a la Barques. Sí, això seria... Creiem que hem aconseguit el primer objectiu, que era crear l'atenció, i a la vegada han baixat la pressió a la platja. La responsable de platges, companya Fernández, ens ha manifestat que existeixen tres fotografies fetes en tres dies diferents a la mateixa hora i del mateix lloc,
abans de posar en marxa, diríem, de reiterar la prohibició, un parell de dies després i bastant de dies després. I realment se coneix la baixada d'afluència. Evidentment no hi ha 400 cotxes. I me direu que sí, que hi ha dies que hi ha moltíssima gent. És vera, perquè si hi ha dies que s'han posat en un sol dia 50 denúncies, sí que és veritat, hi ha dies, 57 denúncies és el rècord de dia 18 d'agost, se posaran 58 multes d'aquestes que de la policia local, per tant, si la Guàrdia Civil ja posa 150 més, si era en aquest dia. Sí que és veritat, hi ha dies que la Guàrdia Civil no hi va i la policia local tampoc no hi pot anar i aquest dia se molla tot, però se crea una certa inseguretat si saps que un dia pot venir i un dia no, justament el dia que ets lleu. Estan satisfets de les mesures que hem posat en marxa. Senyor Febrer. Gràcies. Jo també estic satisfeta que finalment hagin reconegut que hi ha dies que sí que hi havia molta afluència, perquè precisament els dies que potser nosaltres havíem de fer fotografies, la carretera estava atiborrada. La veritat, sabem que no se pot aparcar la carretera, però és fet, i si tenim en compte que la finalitat d'aquest decret era sol dir una circulació més segura i fluida, i dir, escolti, en el camí ja no li discutiré tant, però la carretera ni seguretat ni fluïdesa, perquè a més dels cotxes aparcats hi havia un treball de gent creuant la carretera, que la veritat en la temporada turística en els cotxes i vehicles pesats que transiten per aquella carretera, lo que era seguretat, no n'hi havia molta. Referent a aquesta pregunta i recordant també que en el ple de dia 20 de juliol el senyor Batlle va dir que el divendres dia 24 tenien una reunió amb la Guàrdia Civil per tal d'intentar trobar l'assignació d'un conveni de col·laboració per segons quines actuacions que no pot fer la policia local. Aprofit també per demanar si mos poden dir el contingut d'aquesta reunió i ja afegir que va recordar al senyor Llodrà que, tal com va dir ja l'altra vegada, que una cosa està s'avancalada aquesta i l'altra està s'avancalada del govern, perquè li record que en el plenari de setembre, el plenari ordinari de setembre del 2014, vostè aquí va manifestar que l'Ajuntament en aquell moment no feia res perquè o bé li costava o bé perquè no tenia ganes ni intentava fer allò que era la seva obligació. I avui aquí vostè ha reconegut, i la veritat és que li agraeix, que no totes les competències són municipals, que hi ha una limitació en competencials i que altres institucions que han d'actuar i que així i tot no és fàcil. Gràcies, senyor Febrer. Senyor Lladrà. Sí, la reunió en els cossos de seguretat l'haurà d'explicar el Balda, perquè ell el pot explicar millor, molt millor que jo. Jo crec que en les poques possibilitats de l'Ajuntament, crec que en fem més, quasi, que evidentment no mos hem estat limitat, però hem apurat en el màxim. Realment no podem entrar dins la cova i buidar, però ja mos agradaria, però no ho podem fer i per tant hem de respectar l'ordenament i els àmbits competencials, però dins del nostre àmbit de competències hem fet tot quan podríem, hem deixat de publicitar a la Barges, zero, ja no hi ha cartells que anuncien que a la Barges enlloc, és un gest petit, però ja no se publicita, hem reiterat la prohibició de parcar en el carrer i hem aconseguit, i el millor és l'objectiu, posar en alerta les altres administracions, fer-los veure que realment hi havia un problema. I crec que l'any passat, l'estiu passat, això no s'havia aconseguit i crec que realment enguany basta veure l'afluència de mitjans i la transcendència que ha tingut dins la conselleria mateix o dins la Guàrdia Civil, dins de Seprona. Altra cosa és que hi han actuat també tan ràpidament com nosaltres voldríem, però si l'Ajuntament de Manacor havia actuat en bé anys, tampoc podem exigir que l'endemà d'haver actuat nosaltres les altres institucions actuïn. Ens donaríem per satisfets si d'ara l'any que ve podríem haver augmentat coses, millorat aspectes respecte a aquesta qüestió. Següent pregunta. El següent grup és el Partit Popular. Bueno, nosaltres seguim en el tema de Cala Barges. Dues qüestions. La primera és que potser s'han fet actuacions, però el
que s'ha aconseguit no el que se volia, o espero que sigui així, per el que ja he dit, vull dir, perquè el que se pretenia era una circulació més fluida i amb més seguretat, i el que s'ha aconseguit és el contrari. I a mi em dona la sensació de que amb aquesta mesura el que ha passat és un efecte cridar de la gent i que hi ha hagut més gent que abans d'això. I després la segona qüestió és el tema de que ja se va parlar dia 20 de juliol en el salt de plenari, a veure què s'ha fet en el tema de Xiringuito i la llar. Senyor Llebrà. Sí, quant al nombre d'afluència, les proves i les paraules de policia ens indiquen que ha baixat, que baixa un 30%, potser no és suficient, però que baixi és important. I vull insistir que la nostra intenció primera era fer veure a més gent, que no a nosaltres, que hi havia un problema aquí a la Barques, i això ho hem fet. I quant en que ho hem aconseguit. Quant en el Xiringuito, aquí sí que una vegada l'Ajuntament de Manacor va intentar via policia local actuar, i som els jutjats per el nostre limitat, perquè agents nostres, en teoria, suposadament, se van extralimitar, perquè més enllà de retirar la mercaderia, també retiraren coses que suposadament no se podien retirar. Per tant, amb això, què hem fet? Hem insistit a les administracions corresponents, perquè ara ja no poden dir que no saben que hi ha aquesta activitat. I és veritat, em sap greu dir que l'Ajuntament no hi pot actuar. L'Ajuntament crec que no pot fer molt més d'allò que ha fet fins ara, i sí que poden seguir amb això i la vetllada pitjar per aconseguir, i segurament haurem de parlar entre tots, perquè no és una qüestió només d'aquest govern, de dissenyar una mica de pla integral d'usos, segurament tot Sanei, més que no només de la zona de Calabarges, sinó de Sanei, que va, diríem, de l'estany d'en Mas fins a Calantena. El senyor Llebrà. Ràpid ja. Següent pregunta. En el ple de dia 20 de juliol també ens vàrem informar que en el col·legi Simó Ballester hi havia els comptadors sense portes. Bueno, els diem que trobam que hi ha hagut molta ineficiència i responsabilitat de part de l'equip de govern, ja han començat les escoles i no s'ha fet res. Senyor Drà. Segurament l'equip de govern podria fer més, però no són dels ajuntaments, és a dir, l'equip de govern, la casa, en el fons, va fer una petició oral a la companyia Endesa perquè tingués present aquell comptador, i també hi ha una CDU, estaven sense porta. Després s'ha fet la petició escrita, i clar, arran de la petició escrita ens han posat en contacte amb Civisec, que són els que han fet sobre a Simó Ballester, i sense, evidentment, que ho hauríem d'haver fet abans, però ens han fet saber que se retirarà aquest comptador. Aquest comptador corresponia a les obres o a Simó Ballester, i ens han fet saber que els enviaran. En el fons, això és un problema un poc més global, perquè ja és de precarietat laboral, però si és que fan les lectures dels comptadors, van a tant el comptador, moltes vegades hi ha un problema que no se tanquen els comptadors, no se tanquen, clar, si cobres 50 cèntims per comptador i cobres el mateix si el tanques, si no el tanques, anem a fer via. I no se tanquen, fan portades, i molta gent també, molta gent no, perdó, qualcú hi pots, aprofiten i s'enduen les portes. En el final, subsidiàriament, serà un problema de l'Ajuntament, tot i que inicialment no ho sigui. Per tant, tenim un problema i l'haurem de solucionar, però no només amb aquest cas, amb aquest cas sí que sembla que té solució, però amb tots els altres comptadors, si no tenen porta i s'ha de fer final d'obra, no passen el final d'obra. Però a Endesa tampoc no li passa res molt greu si no té final d'obra d'aquests comptadors. Per tant, haurem d'actuar via ordres de fer, o haurem de tenir preparades portes de fusta o altres solucions, però és veritat que hem d'evidenciar que és un problema. Tot i que l'enginyer també ens ha llevat preocupació dient que el perill és estètic, i
que estan, els elements estan protegits i que no suposen un risc per a les persones. Tot i així sumes que el risc estètic i el risc el millor de sensació de perill també és important i s'ha de corregir. Senyora Sansó. Bé, esperen que sigui realment un risc estètic, ja que pensam que l'Ajuntament té l'obligació de garantir la seguretat a tots els ciutadans. Totalment d'acord. Següent pregunta. Gràcies. El passat divendres, dia 4 de setembre, hi va haver una pluja molt intensa. Segurament no va ser una situació normal. Normalment no plou així en el nostre municipi, però aquest dia sí que va ser molt concurrent. I la veritat és que sé que hi va haver una sèrie d'incidències a nivell de tot el municipi. Concretament sabem que hi va haver un problema important en l'auditori de Manacor, i creiem que també altres han comptat altres edificis municipals. I la pregunta és sobre quines incidències hi va haver aquest dia com a conseqüència de la pluja, concretament de l'auditorium, i quines són les solucions que s'hi va posar perquè això no torni a ocorrir. A la Comissió Informativa d'Urbanisme sí que va donar una explicació tècnica per part del tècnic Joan Pasqual de el que havia passat, però jo crec que és interessant que tothom conegui l'incidència concreta de l'auditorium i la solució que s'hi va posar. Senyor Adrà. Sí, bé, l'edifici no municipal, però l'edifici de Manacor ja va quedar, se va evidenciar que tenia més problemes, va ser a l'hospital, com bé sabeu, en un vídeo que segurament fan per llei a la majoria de manacorins. Després, si hi ha hagut problemes per clavelleres que han vessat, els bombers van haver de sortir, la policia de l'hotel també, se va haver de recol·locar tapadores, molt de particulars també han tingut problemes, edificis municipals hi ha hagut cosetes, però realment d'importància que fos transcendent, era més important, com sabeu, és l'auditori. En primer lloc, que ja han d'agrair als voluntaris que dissabte, la gent de milla del Teatre de Manacor, que dissabte van fer una feinada perquè s'haig no fer més mal del que podria fer, perquè si no s'haguessin... Sí. La qüestió és el carrer Tarragona, a partir del centímetre 23 que hi havia en el carrer, tot començava a vessar cap allà dins. Arriba un moment que hi ha prop d'un metro d'aigua, que pella les portes, diríem, d'entrada de treballadors, d'entrada d'artistes, i sí, rebenten, se rompen aquestes el vidre, i això fa que entri molta d'aigua. Entri molta d'aigua i deixi espanyar un parell de portes i embruti molt, sobretot embruti molt. I clar, l'endemà, el mateix vespre, si se van iniciar les primeres tasques i l'endemà ja si pràcticament se van acabar. Bé, de fet no s'acaben, jo crec que s'acabin en molt de temps realment que torni a fer l'aspecte que tenia, però sí que dilluns ja estava molt diferent. Quantes solucions, perquè això no torni a passar, se mos plantegen dues solucions, dues possibles solucions, i s'haurà de triar. Una és posar una porta blindada, una porta en millors condicions allà, que era una senzilla porta de vidre, que sí que era antipànic i tenia possibilitat de sortir en cas d'emergència. Això és una opció, és a dir, reforçar aquesta porta. I l'altre, que ens presentaren un petit projecte a la Comissió d'Urbanisme, de fer una paratota, un petit mur curiós, si tot té el SAS 40 centímetres més a nivell de l'aigua. És a dir, si ara havia entrat o havia començat a caure aigua per endins a partir del centímetre 23, seria a partir del centímetre 63. I això serien les dues possibles solucions, perquè si un dia torna a ploure 50 litres per metre quadrat en mitja hora, que és moltíssim, és una brutalitat, si un dia torna a passar això, tenir marge més alt. I això seria un poquet la resposta a la vostra pregunta. Gràcies, senyor Roselló. Està. Següent pregunta. El grup municipal AIPC 6. Senyor Gomila.
Sí, la primera pregunta seria en quina fase d'execució es troba el projecte de pavimentació i instal·lació de noves xarxes d'aigua, tant netes com brutes, dels carrers Fortuny, Villalonga i Montaner. Senyor Lladrà. Sí, com bé sap el senyor Gomila, hi ha un projecte fet, ho sap perquè el va fer en el seu moment i en bon criteri. Això són dos bes que venien des cànon, diríem, de Sant Ovell, i doncs hi ha el projecte i només tenim un problema per tirar endavant, jo que el solucionarem, i és que el projecte preveu 240.000 euros d'obres i la partida és de 223.000. Em haver arreglat això, estem a punt per treure-ho i fer un esforç perquè enguany estigui acabat, i si no pot estar acabat dins el 2015, fer tot el possible perquè com més aviat millor ens pugui, i també ho podem solucionar perquè se pugui pagar una part dins el 2016, perquè és una feina que s'ha de fer, que evidentment s'ha de fer, i que ja està aquí de govern per res. Si ja s'ha fet la feina de pagar un projecte i si ja hi havia un acord general perquè se fes, evidentment no tirarem endarrere. Tot d'una que podien solventar aquesta diferència de partides, contractat i fet. Senyor Gomila. Molt bé, gràcies. De totes formes, del moment que varen fer aquest projecte, que van entrar, o millor dit, des del moment que varen mirar la partida pressupostària que podrien destinar a això, aquesta acumulació, com vostè ha dit, de 6 cèntims per tonelada que tothom consumeix, s'ha anat acumulant tot i et dos més, possiblement aquests darrers 6 mesos, si ho miram, arribarem als 240. Perquè són més o menys una mitja de 6.000 euros ja de 3 mesos. Per tant, 220 i pico i 12 ja serien 240. A més de se baix tipus lliure o no, quan treus un contrat, això segurament ara tenir pressupostada, segurament. Per tant, crec que està mal fet. Ho dic més terres perquè és una obra que convendria començar, diguem, novembre, desembre, per aprofitar aquests, no és una obra molt, molt, molt llarga, són tres trossos, sobretot estaré Fortuny, si queres veure, és de dalt a baix, de Joan Amé fins a la plaça del Carme, però s'altres tot són més petites, són dos trams de carrer, només, i és d'una durada de 2-3 mesos, per tant, el seu seria que per Pasqua l'any que ve se pogués tenir acabat, si pot ser, i les obres per experiència, te penses que ha d'acabar això. No vull dir-ho de Sant Macià, el que penses, perquè ojalà els lots duri que dos mesos i les obres comencin, com ho he dit, d'aquí dos mesos i mig, però l'experiència d'aquest ajuntament no és així. No serà per culpa vostra, ja ho sé, però el que he llegit jo d'aquests lots no van a escola ja, jo no sé si hi he esperat un poc. Potser mos poden trobar en maig, ja he llevat el curs i els lots encara no han començat les obres. Però bé, és un altre tema. Senyor Lladrà. Bé, si aquesta és una via d'estudi, potser l'interventor veurà que és factible, i si no és factible, ja n'hem de trobar una altra per poder tenir acabades les obres el mes de març o el mes d'abril. Claríssim. Següent pregunta. Senyor Gomila. Sí, l'altra pregunta és en quina fase d'execució es troba el projecte de construcció d'espai peatonal entre carrer Drassanes i passeig de Riuet de Porto Cristo. Això perquè m'ho entenguem, però no entengui la gent, és allà on arribava es pont a l'altra part d'arriba, a la part de les coves. Senyor Lladrà. Sí, també com hi ha el projecte redactat, en aquest cas se conya a partir dels de 70 i el projecte en viva són 60, evidentment els problemes no vendrien per aquí. L'única qüestió que mos han plantejat el tècnic de la casa i s'ha de... des d'Urbanisme s'ha comandat un informe a serveis jurídics, és que se feia referència que hi havia un compromís adquirit per part de l'Ajuntament a no fer obres adquirits en sols veïnats d'aquells apartaments, que hi havia el compromís de no fer obres allà. M'imagino que si no hi ha aquest tipus de compromís escrit, o que fins i tot, que no existeix, però en tot cas, davant la preocupació del xat de servei d'urbanisme respecte d'això, han comanat un informe en els serveis jurídics, tan bon punt se resolgui. Evidentment també, com que això són dos bé, si venen de més enrere, això no comença dins del 2015, dins del pressupost del 2015, si no vaig equivocar, ja venia en part de 2014, mos convé també fer-ho en guany, o treure-ho també en guany, i ja que sigui una obra més petita, també s'ha de treure.
Gràcies, senyor Drà. Següent pregunta. Senyor... No, simplement per aclarir una coseta. Els veïnats se poden queixar de si no, com qualsevol veïnat, perdona, allò és un solar urbà, que si volguéssim l'Ajuntament treure el concurs i fer, nosaltres fer tres plantes, podríem fer tres plantes, és dir, els veïnats no, com se pot suposar, compromís en l'Ajuntament, que no faríem allà absolutament res, de cap de la manera, faltaria més, però més faltaria, si no, és impossible, arribar a aquest compromís, si ho hagi dit, si ho ha dit qualcú, ha patinat, jo no he estat des de l'Ego, i no crec que ningú dels nostres ho hagi dit. En tot cas, allà, aquesta gent, ho sé perquè m'ho ha dit l'assessor jurídic, un moment determinat hi havia anat un grup d'ingleros, per mi eren, que deien que allà tal, qual, no sé què, no sé quantos, llavors aquesta gent és que quan passin per allà no els vegin dins la piscina. Well, escolta, no és el nostre problema, crec jo, d'Ajuntament, simplement. Senyor Drà. Però vist que és un punt, diríem, que lent de Porto Cristo, no costa res, tenir per escrit quatre línies i diguin que no hi ha aquesta de compromís, vist el lloc, sobretot. Ara sí, següent pregunta, senyor Gomila. No fos cal, no fos cal que m'ho facin tomar un altre lloc. La tercera pregunta. En quina fase d'execució es troben les diverses inversions que estaven previstes o que estan previstes en el pressupost municipal de 2015 a tota zona costanera? Senyor Lladra. Sí, mem, no són poques. Més enllà de coses petites com cortines, bateria per un taladre, miralls, després micròfons, vidre de la pitja, de la basílica, anem a coses un poc més grosses, això totes ja s'estan fetes. Hi va haver una emergència d'enllumenat a l'estany de Mas, 36.000 euros, fet. Estanciament de la plaça de les Comes, fet. L'equipament recreatiu per la plaça de Sol i la Lluna, també fet. La reparació de la cornisa de l'escola mitjà de mà, fet també, rebut, se va rebre a final de juny o principi de juliol. Les pistes de tennis dels complets, bé, de xant de futbol, per entendre-nos, falta molt poquet per a llevar les obres, aquí sí que hi ha hagut un retras exagerat, diria jo, però estem amb això, no? Però sí que és veritat que s'han retrasat molt, i a més les obres segurament de més dobbers de totes aquestes. Bé, evidentment també hi havia previstes les dues que hem fet referència fa una estona. Hi havia també 32.000 euros per reparació de paviment, i aquesta també s'ha executat. Llavors, vinculada amb les pistes de tennis, també hi havia la construcció d'una paret d'entrenament, que és una obra petita, està feta però no s'ha rebut, i per això sí que està a punt. I llavors hi havia una partida que no s'ha fet res, d'esterril bici de Sillot, que si potser el delegat vol fer un poc d'explicació de les intencions. I només queda una partida de 3.000 euros en senyalització, que aquesta no està tocada. I aquesta sí que està disponible, i crec que és, com ja vàrem parlar a la comissió d'urbanisme, si no vaig equivocat, se poden fer dos en un partit, podria ser grosses, sí que és veritat que estan totes fetes, i quasi totes rebudes. Senyor Gomila. Bé, gràcies per l'explicació. La veritat és que ara m'ho repassava, potser està fet malament la pregunta, no. La meva intenció és que no me digués tot el que hem fet. Tot això ja estava fet, de totes formes, antes d'entrar-se'n vostès. Jo em referia més a les inversions urbanístiques, o dins el pla del millor accent hi va haver d'inversions a nivell d'obres i això. En tot cas, també ho ha dit. Per tant, em referia més a les principalment la pista de tenis, el verge no ha acabat, si ja falta pot, si ja està molt complicat, suposo que no és culpa de ningú, faltaria més. Però sí que s'ha de... Més tres, la de Sillot, la del passeig de bicicletes que havien de fer a Sillot, aquesta era interessant. Sé que hi va haver problemes a nivell pressupostari, per tant, també no vull dir que... No vull donar-se com a ningú, faltaria més. Però sí que, per exemple, hi ha de la plaça del Terme, que no l'ha comentat vostè, i en teoria hi ha 60.000 euros per fer una cera, uns costats, o una cera al mateix nivell de l'asfalt, etc. Val, si no m'equivoc, el projecte també està entrat. Era mestre de les gestes d'Uscar, Sillot i Plaça del Terme.
Sí, Adrià. Dit sense malícia, jo pensava que era una pregunta, un pla d'autobombo, per repassar tot allò que heu fet, que no ha estat poig, que no ha estat poig en esport, i se demostra, que he demostrat que s'han fet un que era molt de coses, i se passa del Carme, teniu raó, però m'havia passat per mai a l'hora de... N'hi havia tantes que m'ha faltat aquesta, però bueno, està entrat a... Jo no faig mai cap intervenció per mala idea, ni mala intenció, ni en segona intenció. Però s'autobombo tampoc no deixa una cosa negativa a fer, fer un poc de propaganda. Però s'autobombo l'ha fet vostè, jo, si veritat, si m'ho referia només, era que es durà coses que faltaven, no les que ja hem fet fins ara, les que hem fet, a més ho van fer altres, no ho van fer vostès. Ho ha fet el poble, tant mateix. No hi ha més preguntes? Entenc que aquí acaba el ple i... Perdó. Sí, això són preguntes no presentades, escrites i prets. Senyora Riera. Gràcies, senyor Balda. Em sap greu ser pesada en el codi ètic, però a un altre punt d'aquest codi diuen que es crea una comissió que estarà formada per persones que no formen part de l'equip de govern i que no han tingut tampoc notícia de si s'havia creat aquesta comissió i quins membres eren els que la constituïen. Ens agradaria saber això. Senyor Lladrà. Sí, encara no l'hem creada, però com fiqui dins en guany i la poden tenir creada i vos ho farem a sobre. Com que havíem vist fins avui no hi havia hagut gaire discussió ni gaire problemes en referència a aquest codi ètic i que havia estat en general ben rebut per la gent i no m'ho havia plantejat tampoc cap qüestió, mos hi haurem de posar i vos informarem de quan ho tinguem enllestit. Sí, i també se referiria a l'altra pregunta, que no tenia més tons, que és dir que faran tot el possible. M'agradaria que jurídicament, crec que és un engany, ja sé que és una tonteria, però m'agradaria fer tot el possible i no fer res. Si la llei no permet fer res, crec que no és el correcte. Si vostès volen posar que en el seu codi ètic posaran clàusules socials, tot el que vulguin, però m'agradaria que si és un codi ètic fos un codi ètic sincer. No? Seria un prec. Recollim el seu prec. I després, respecte a l'escolar Francesc Comila, que fa poc mesos, en el maig, se va acabar un projecte, maig-juny, i ara aquesta setmana hem vist que hi havia un altre pic d'intervencions en aquell carrer, era per saber si ens poden dir ben si hi ha hagut qualque problema, si ha estat un problema, un defecte de projecte, o si ha estat un defecte d'execució del projecte, ens ha de dir saber què ha passat. Senyor Lladrà. Hi havia hagut una fulla de llaç, i s'ha d'intervenir. Desgràcies que s'hi vist la fer poc. Sí, sí. Antes no n'hi havia. Següent intervenció. Senyor Rosselló. És un prec. Això són els tríptics que hi ha d'informació turística a l'estació d'Estren. El primer que veuen quan venen a visitar Mos a través d'Estren. Hi ha una d'elles, per exemple, que és la guia de patrimoni, que per mi és molt interessant, que l'està enviant, i és molt interessant per a només està en català. Vull dir, perquè si està destinada als que ens venen a visitar i són turistes, pues, no estaria malament com les altres que estiguessin en totes les llengües perquè puguin entendre. Això és una de les coses. I l'altra, que també apareix un poc xapucera, és les visites guiades, és un tríptic que hi ha, també hi ha, i la pàgina darrere fa referència a l'oficina de turisme de Mondecó, que se va llevar, aquí hi havia a la plaça Ramon Llull, i quan se va llevar s'ha tatxat. I crec que la imatge que se dona d'una cosa tatxada, valdria més posar una ferretina damunt en l'anagrama de l'Ajuntament, però jo crec que la imatge que donem amb això no, simplement és un prec. Recollim el seu prec i actuïrem el material que asseguríssim que ho farem i no només ho posarem en castellà, sinó en tots els idiomes que faci falta. Més intervencions? Preguntes en aquest... Dira Antònia. Gràcies, senyor Balda. Final del mes de juny, se van reunir amb el senyor Xavier Ramis, el director general de Ports i Aeroports per testar a Porto Cristo. Volien saber veure com està el tema, si han tingut notícies, això. Sobretot, també recordar que aquests mesos no s'ha passat tallar les herbes que hi ha allà, i si han passat aquest dia, passen per damunt les pautes i les darreres. Gràcies. Senyora Hinojosa. Sí, moltes gràcies.
En principi això està encaminat. Sé que el director general de Ports, el senyor Xavier Ramis, ara està en fase de rebre en els interessats, els propietaris, o en teoria propietaris dels esquiars, i com que no és un tema que ens afecti l'Ajuntament de Manacor, nosaltres simplement hem fet intermediaris i hem passat un problema per nosaltres que ja estava aquí des de fa bastant d'anys, i simplement hem fet la gestió de posar en contacte dos propietaris en la direcció general, i pareix que tot va encaminat a que se pugui solucionar tot l'aviat que sigui possible. I pel tema de les herbes, per descomptat que passarem si incidència i menys si ho poden solucionar. Moltes gràcies. Per puntualitzar més la informació dels temes de les herbes, Sebastià Nadal. Sí, perdó. Per tema de la neteja i les herbes, tot això, clar, no venia contemplat en els plats, a l'inventari no ve com a part de jardinada, perquè això era part i no era de l'Ajuntament, i com a neteja no figura en els plats a les àrees que s'han de fer net. Mirarem com ho podem arreglar al Manco o modificant àrees perquè ens puguin incloure això, però estem amb això. Però és veritat que en aquest moment està... Senyor Gomila. Em sap greu, però això no és nostre. I com això no és nostre, parts prohibeix els seus emplets que ho facin que lleven les herbes. Entens? I nosaltres, per posar-lo, que enviàvem els homes de la brillada perquè són més valents, doncs ja es llevaven les herbes per no fer aigua. Simplement això, per tant, no podria estar mai dins el catàleg vostre, perquè és impossible. En tot cas, és un tema d'edat, és un tema superconflictiu. Ja s'hi trobaran, ojalà poguessin trobar una solució. Superconflictiu, però és un tema jurídic, i hi ha un tema de dos esquerres propietats, que són propietats, els altres dos no ho són, són del govern, i la propietat aquesta d'aquelles que no saben si és una propietat o una sessió de 99 anys o què és exactament, hi ha un... vamos, de portal. En tot cas, sí que almenys hi ha una cosa que anem demanant, no d'ara, no es donar culpa en els que són ara, faltaria més, quan hi va haver Miquel Àngel Grimalt, que era conseller i era de per allà, això inclús tampoc ni ell també va posar marge el tema, però el manco sí, almenys una mica de decència, perquè aquests problemes que allà tots els autocars, si gent que baixen els autocars, com sabeu, baixa allà i el primer que veu és aquella brutorada que hi ha allà, i la veritat és que s'hi ha d'estar molt damunt i intentar mirar d'arribar-ho. Recollim el seu prec i així ho farem. Se dona per llevat el senyor secretari, i atenent en els compromisos que s'havia adquirit l'equip de govern, donàvem, per si ja hi havia qualsevol pregunta a fer en el públic, aprofitant que estàvem tots reunits, i si així algú del públic ho considera oportú. Preguntes, intervencions, prets, propostes, millores del codi ètic? Espera. Sí, quería preguntar. Sí, no, quería preguntar a ver si se le ha informado a los vecinos de Sor Macià que sus hijos estarán un mínimo de 2 años en el IES Manacor, porque no hay ninguna posibilidad de que sea menos. Com ha explicat el delegat, quan hi ha hagut una pregunta del PI, ha dit que hi havia un termini d'execució de 14 mesos, i 14 mesos i 2 mesos de retard que hi haurà són 16, i després a partir d'aquí se decidirà a veure què ha de fer. No sabem exactament, i com ha dit el senyor Lladrà, estarem damunt i intentarem que el termini s'ajusti i se retalli el màxim possible. No se tracta d'informar que siguin 2 anys, nosaltres el que fem és transmetre el que ens diu la Conselleria d'Educació. Otra pregunta, ¿hay posibilidad de saber cuánto le cuesta al Ayuntamiento de Manacor la contrata de la basura sobre el precio que se estableció y sobre los extras que se compran para hacer la limpieza como toca? Señor Nadal. Es que esto de los extras no sé de dónde sale, no hay extras, hay un precio estipulado que salió de contrato y ese es el precio que hay, no se pagan extras. Lo que sí hay en el pliego de condiciones, una serie de puntos, como podría ser este de Puerto Cristo mismo que ahora decíamos, que la contrata está obligada,
hacer 4 actuaciones al mes está obligada. A ver, si es necesario, de limpieza extraordinaria. Por ejemplo, los puntos estos que decía, la contrata previa autorización por parte o petición, en este caso sería mío, sí que puedo mandarle siempre y cuando no me pase del cupo de 4. Si me pasara este cupo de 4, pues ya vamos con cuidado de no pasarnos. A veces van a Cala Morlanda, Calas de Mayor, que han ido, van haciendo actuaciones, pero no nos podemos pasar de estas 4, que son las que estipula el pliego de condiciones. Nosotros vamos jugando con eso, pero no se están pagando. Es que salió una noticia, pero no se están pagando extras de ningún tipo. Lo que sí se hace, cada vez que hacen una actuación ellos, supongo que es a nivel interno, porque eso sí me lo comunicaron, hacen unos partes internos donde fijan los trabajos que van haciendo, pero a nivel de justificación interna. A efectos nuestros, hay una partida presupuestaria, que es la que hay, con un pliego que hay que cumplir, y en eso estamos, en que cumplan el pliego. Pero no se pagan extras. ¿Més preguntes? Només la resposta, el senyor Gabaldo, des de Ripollet, ja va comentar, va demanar el tema de la taula, entenc, per poder fer feina als diferents periodistes que volien venir a consultar la documentació, si que es veria que continua havent les agrupadores i les perforadores, però si que es veria que entenc que s'ha retirat i seguríssim que és més bo de fer consultar la documentació en la taula de allà ara. Però si així no ho considera, que millorarem el que faci falta. Idò, bona nit.